Bona tarda, benvinguts a Tarda Oberta. Tot seguit connectarem amb el Parlament i amb Madrid per saber-ne a l'última hora de tot el que està passant avui, que finalment no hi ha hagut ple d'investidura. La tempesta juridico-política s'allarga en el temps. Estem en territori desconegut. Quins moviments s'estan produint? Ho analitzarem amb el director del diari digital Elmón.cat, Salvador Cot, i amb el cap de política dels serveis informatius de TV3, Jordi Pons. Avui a la tertúlia també repassarem les diferents reaccions polítiques d'aquest ajornament del ple d'investidura. I parlarem d'altres coses a Tarda Veu. Tarda Oberta, tu sabies que els peus serveixen per alguna cosa més que per caminar, Badó? Sí. Perquè avui parlarem i farem una demostració de reflexologia podal en directe. Deixaràs tocar els peus, tu? No, ho farem amb els teus peus. Ah, sí? Sí, sí, de veritat, de veritat. I entrevistarem la protagonista del Sense Ficció d'aquesta nit, i autora del llibre Les Set Caixes, una història absolutament apassionant que ens explicarà la Doris Sonheimer. Benvinguts a Tarda Oberta. Benvinguts. No acceptarem que es digui que els catalans i les catalanes van votar malament només perquè no van votar com ells volien. El que està fent és prendre una decisió legal disfressat de desobedient. El ple d'avui queda ajornat, però en cap cas desconvocat. La decisión del señor Torrent de hoy no soluciona el problema de fondo, porque el señor Torrent ni siquiera suspende esta convocatoria. El que demostra és la desorientació de l'independentisme. Que és una decisió que compartim, que saludem pel seu caràcter de decisió prudent. És una decisió que no compartim i que critiquem amb rotunditat. Creiem que és la decisió correcta i acertada, en defensa d'una institució que ens representa a tots i totes. Ni la vicepresidenta Soraya ni el Tribunal Constitucional decidiran qui ha de ser el president de la Generalitat de Catalunya. No proposaré cap altre candidat a la investidura. Bé, passaven pocs minuts de les 10 del matí quan Roger Torrent, president del Parlament de Catalunya, compareixia per anunciar que el ple d'investidura de Puigdemont quedava ajornat. Ara caldrà esperar 10 dies fins que aquesta sessió es torni a convocar i continuen sorgint preguntes que de moment tenen difícil resposta. Aquest migdia sabíem que el Tribunal Constitucional desestimava el recurs de Junts per Catalunya i que manté finalment les mesures cautelars contra la investidura de Puigdemont. I per parlar de tot el que està passant a Catalunya, de les reaccions que això provoca a Madrid i de quines són les estratègies que es plantegen també des de Brussel·les, avui ens acompanyen a la taula el director del digital Elmón.cat, Salvador Cot. Benvingut. Gràcies. Gràcies per acompanyar-nos. El nostre company, el cap de política dels serveis informatius de TV3, Jordi Pons. Gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres. En Bernat de Déu, què tal, com estàs? Molt bé, molt content que hagueu il·lustrat les imatges del procés amb la sinfonia en sol menor número 25. T'ha agradat, eh? Que és el 183 de Mozart. Alejandro López Fonta, benvingut. Gràcies per acompanyar-nos. Bona tarda. Pol Izquierdo. Sou gent culta. Gràcies per estar amb nosaltres. Bé, això és el que deia Roger Torrent en la compareixença que ha fet aquest matí. Atenent a la petició del president Puigdemont de garantir el seu dret a tenir un debat d'investidura amb garanties i a la vegada per donar temps a les al·legacions presentades pel mateix president a través de Junts per Catalunya al Tribunal Constitucional, el ple d'avui queda ajornat, però en cap cas desconvocat. El ple d'investidura del candidat Carles Puigdemont i Casamajor es manté convocat i se celebrarà un cop assegurem un debat d'investidura efectiu i amb garanties. I en tant que aquesta voluntat majoritària es manté, no proposaré cap altre candidat a la investidura. Jordi, comencem. Doncs, tenint en compte tot el que ha passat avui al Parlament i la resposta del Tribunal Constitucional, quins escenaris... Però que avui en el Palau Reial s'ha vestit de gala per celebrar aquests dos esdeveniments. Hem pogut veure imatges on el rei Felip
donava a la seva filla un toisó d'or on d'alguna manera es fa ja princesa d'Astúries i començarà a tenir les seves primeres obligacions ja com a heredera al tro. Doncs bé, en aquest acte, en el Palau Reial, hi estava tot el govern de Rajoy present, les principals institucions de l'Estat, amb una salvedat del president del Tribunal Constitucional, que, com dèiem, estava reunit a la seu de l'alt tribunal resolent qüestions catalanes. Doncs bé, en aquest acte ni el rei ha fet ni una sola paraula de cara a Catalunya, ni tampoc cap membre del govern Rajoy. Sí que després hi ha hagut algun comunicat on diuen molt genèricament, també ho van dir dissabte al vespre tant el Partit Popular com el govern Rajoy, que se n'alegren que el Constitucional hagi, doncs, d'alguna manera paralitzat aquesta sessió d'investidura, que diuen que d'alguna manera era una burla per a la democràcia. També en el Congrés, reaccions per part de socialistes o de ciutadans en la mateixa línia. Gràcies, Carles Castellnou, des de Madrid. Una forta abraçada. Ho hem de deixar aquí i el mateix que li dèiem a l'Anna. Si hi ha alguna novetat, ens ho fas saber. Moltes gràcies. Vinga, va, que tornem fins al Parlament de Catalunya. Abans hem connectat a dins el Parlament, ara ens anem a fora del Parlament. Allà hi tenim la nostra companya Paula Florit, que ens donarà l'última hora d'aquesta congregació de gent que, ja ho dèiem abans, ha trencat el cordó policial i s'ha acostat fins a les portes del... o han obert el cordó policial del Parlament de Catalunya. Paula, bona tarda. Hola, bona tarda. Sí, exacte. A més, hem pogut ser testimonis del moment exacte des de dins del Parc de la Ciutadella en què aquestes desenes, centenes de persones doncs, han pogut saltar, traspassar aquesta porta d'accés al parc des del passeig de Lluís Companys i poder arribar corrents fins aquí, malgrat els esforços insistents de molts agents dels Mossos d'Esquadra que intentaven impedir-ho. Diverses furgones doncs, que han intentat que aquestes persones no poguessin arribar fins aquí, però com veieu és evident amb aquestes imatges doncs, que no han pogut aconseguir-ho i aquí ja des de fa gairebé una hora aquestes persones fent consignes que ja ens tenen habituats a sentir en altres manifestacions independentistes, però també algunes de noves més adients, per dir-ho d'alguna manera, a l'actualitat política d'avui mateix, crits com Roger Torrent convoca al Parlament o Puigdemont al nostre president. Fins quan seran aquí? Difícil contestar-ho. Algunes proclames també hem de dir que són avui aquí passarem la nit o no marxarem fins que no tinguem president. En qualsevol cas, dubtem que acabin de passar aquí la nit, almenys que els Mossos ho permetessin. En qualsevol cas, sembla que la manifestació, la concentració ja doncs, va una mica per llarg perquè estem veient de l'actitud d'aquestes persones. Persones que han vingut des de fora, persones amb pancartes a favor de demanar l'alliberament del que consideren presos polítics, també doncs, amb la màscara aquesta de la cara de Carles Puigdemont, que també han traslladat fins aquí, i persones que també han saludat alguns dels diputats que han sortit a saludar, els diputats de la CUP i també diputats de Junts per Catalunya, que justament s'han trobat a mig camí, perquè alguns diputats de Junts per Catalunya han volgut sortir després de reunir-se doncs, per concentrar-se també al passeig Lluís Companys, almenys per saludar aquestes persones concentrades, convocades per la ANC, i just quan s'estaven dirigint fora del parc ha estat el moment en què aquestes persones han doncs, obert la porta i han entrat aquí al parc. Aquests diputats, però, han tornat a entrar dins. Per cert, també hem vist aquí l'advocat de Carles Puigdemont, Jaume Alonso Cuevillas, que també ha tornat ara a entrar dins de l'edifici del Parlament. Doncs moltíssimes gràcies a Paula Florit en directe des de les portes del Parlament de Catalunya. Eren imatges en directe, estarem molt pendents. Paula, qualsevol novetat també ens demanes pas. Bé, primeres valoracions. Bernat, Salvador, Alejandro, de tot el que hem viscut avui, des de les 10 del matí, quan Roger Torrent anunciava aquest ajornament, ens esperàvem alguns, ahir dèiem que ho faria a partir de les 3 de la tarda, però ha estat ja de bon matí, ajorna el ple i es visualitzen aquestes tensions entre Esquerra Republicana i Junts per Catalunya, potser avui més evident que mai, no sé com ho heu vist, però o sigui, Esquerra Republicana s'ha plantat avui davant de tothom públicament, davant les condicions de Puigdemont. Home, l'Anna Figuera deia que el llençol s'està començant a esquinçar. Jo diria que la bugada està bastant emmerdada, per dir-ho així. I avui molts polítics sobiranistes amb els quals he pogut parlar parlaven obertament de merder. Per tant, els llençols no estan tacats de sang, però hi ha molt merder. A veure, anem per parts, perquè aquí hi ha molts actors. Comencem pel protagonista, per dir-ho així, que és aquest estrany agent provocador exterior que ara mateix és el molt honorable 130.
Segons he pogut saber, Puigdemont va sopar ahir amb el Sertadi, a Brussel·les, evidentment, i va dir quelcom que tampoc és que sigui una exclusiva, que bàsicament no tornarà. El retorn del president és molt difícil a nivell estructural i, diguéssim, ell mateix sap que és impossible que ell pugui exercir de president de la Generalitat tal com nosaltres ho havíem conegut, però que, en qualsevol cas, el que ell vol, com ja va avançar fa temps l'Ernesto Cáceres en aquest mateix programa, és una investidura simbòlica, és a dir, poder dir internacionalment que ell és el president que hauria escollit el Parlament de Catalunya si el Parlament de Catalunya pogués hagut votar, i per tant presentar-se davant de l'opinió pública europea com una víctima de la judicatura espanyola, que es votés aquesta resolució simbòlica, que evidentment l'anulés al Tribunal Constitucional i fer quelcom que el sobiranisme doncs, ha fet en nombroses vegades, que és suporar, per dir-ho així, victimisme. Per tant, el president sap que no vindrà. Per què està emprenyada Esquerra? Home, en primer lloc perquè Esquerra, tant Esquerra com, com PDeCAT, com Convergència, com tothom, sap que la judicatura espanyola no va de farol. I el que no vol el president Torrent, com certifica la seva cara d'alegria d'aquests últims dies, és arribar, per dir-ho així, i en una setmana ja tenir una interlocutòria al Tribunal Suprem a la seva taula. És a dir, el que no vol és anar a presó. Per tant, primer, aquest joc, diguéssim, que s'ha produït, que és molt recent. Però aquí hi ha una tensió entre dues coses. És a dir, el president Puigdemont sap que si no té una investidura simbòlica, el seu glamour es perdrà, perquè passi el que passi, s'haurà de buscar un candidat. Hi ha una altra opció, que és que Puigdemont digui, escolti, a mi m'ha escollit el poble, o en el que, per ser més precisos, els parlamentaris que representen el poble han dit que jo sóc el president. Per tant, com que jo sóc el president de la Generalitat que ha de ser escollit, o jo o res. I ens en tornem a les eleccions. Novament Esquerra està emprenyada. Per què? Perquè si ara es va a unes eleccions, Puigdemont està molt més reforçat que fa uns mesos. Recordem, fa dos o tres mesos ningú pensava que Puigdemont podria guanyar les eleccions. Llavors, es produeix un moviment bastant curiós, i és que en unes noves eleccions Convergència podria apartar Esquerra del mapa. Què vol Esquerra, per altra banda? Esquerra diu, escolta, nosaltres us vem. Ja sé que són moltes coses a la vegada, però és que juguen molts factors. Esquerra està dient, nosaltres vam apretar perquè féssiu la independència unilateral, preparéssiu més les coses, nosaltres vam preparar més que vosaltres el referèndum, i al final no hi havia tanta cosa preparada com ens veu prometre, i per tant el que hem de fer ara és un govern autonomista, un govern, per dir-ho així, realista i normal. Per tant, què estem vivint? Que és una cosa, ja sé que és molt complicat, però és del tot lògica. Estem vivint les tensions pròpies de l'autonomisme. Per cert, només una pregunta. Ja sabeu que sóc expert en fer autocrítica de les coses que hem fet, perquè de tant en tant cal recordar que on som prové d'on veníem. És molt curiós que avui hi hagi gent al Parlament. Caldria preguntar a les entitats cíviques on era aquesta gent el 10 d'octubre i el 27 d'octubre. Per què els van enviar uns carrers més enllà? Per tant, perquè ho entenguem tots bé, l'ajornament aquest ha estat bàsicament per les conseqüències judicials a les quals podia enfrontar-se el president del Parlament de Catalunya? És que és evident. És a dir, perdoneu que sigui tan cru, en moltes coses l'independentisme català ha anat de farol. Estructures d'estat, independència en 48 hores, com deia la llei de transitorietat, etc etc. Això ens pot agradar més o menys, però això ha passat. Però un farol que li ha costat presó uns quants. Sí, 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 però era un farol polític. Sí, sí. La judicatura espanyola no ha anat de farol. No, no. Llavors, clar, el president Torrent, i jo també entenc la seva posició, un cop, per dir-ho així, acatat el 155, amb gent a la presó, gent, recordem-ho, que els espanyols bàsicament utilitzaran com a hostatges polítics, és a dir, aquesta gent està a la presó per dir, nois, aquí tots calmats, dos anyets de tranquil·litat i ja en parlarem. Llavors, quan Esquerra ja havia admès això, i a més, secretament Esquerra tenia la intenció de que sí que hi hagués un substitut de Puigdemont com a president, però que bàsicament Esquerra controlés la maquinària del govern, economia, sanitat, la corporació, que era un dels somnis humits d'Esquerra Republicana, quan ells ja tenien preparat aquest relat, va i Puigdemont, per dir-ho així, els hi sorrana, i com que, per dir-ho així, ja ho ha perdut tot, ara és el president 130 qui va a sac. I diu, nois, com que jo estic fora, tinc les mans lliures, vaig a sac. Passa una cosa molt divertida també amb Convergència, és que Convergència, l'antiga Convergència de tota la vida, potser també li convé que ara es facin unes eleccions, que Junts per Catalunya guanyi amb un candidat amb molt menys poder simbòlic a Puigdemont i que Convergència torni a agafar aire. Aquest és el somni humit de la vella Convergència. Alejandro, va, que encara no us hem sentit. Realment creieu que anem cap a unes eleccions? A noves eleccions, Salvador? Amb això sempre és com els assassinats. Aquí li convé, i aquí el mòbil, no? Clar, en aquests moments li convé
el Carles Puigdemont té el lideratge moral de l'independentisme. O sigui, aquests més de 2 milions de persones que van anar a les urnes a votar independència, alguna de les tres... I no tan basat en el simbolisme que en aquest moment Carles Puigdemont doncs, està defensant de restituir el govern simbòlicament, ni que sigui simbòlicament. Dues preguntes que em genera tot això que estàs dient, que és superinteressant. Una, si estem davant d'una situació com la que ve passant des de fa mesos, que és davant de situacions polítiques que la gent no acaba d'entendre, la gent surt al carrer. Val? És a dir, dona la sensació que la gent acaba superant els missatges a vegades un pèl contradictoris que arriben per part de la classe política. La primera pregunta era aquesta i la segona no me'n recordo, però comencem amb aquesta. Home, jo si em permets, que la contestaré per mi, de la gent que hem escoltat, que pot ser una mini-enquesta de les motivacions que portaven la gent a sortir al carrer, que tens raó, hi ha unes certes ganes de tornar a cantar allò que els carrers seran sempre nostres, jo crec que es produeix una situació bastant curiosa, que és la pitjor de totes, que és quan la gent es manifesta, està emprenyada i no sap ben bé per què. O té uns objectius estranys. Ara entrevistàvem una senyora que ens ha dit que ella es manifesta perquè vol que el Parlament tingui garanties per investir el president. Clar, les garanties que es necessiten per investir el president, que són les que ella ha demanat i recollia com podia el president del Parlament... És que no depenen ni del Parlament ni del president, depenen dels jutges. I els jutges, seguint un dictat del govern, han dit que el Puigdemont aquí no entra ni en pintura. Perquè, clar, l'únic problema que té el govern espanyol és que realment Puigdemont vingui. És a dir, per això us deia que estem entre un govern autonòmic o una insurrecció. És a dir, l'única possibilitat que tenim de seguir amb allò que anomenàvem procés i de restituir el govern de la Generalitat és, literalment, que Puigdemont faci una ocupació. És a dir, que Puigdemont torni, es presenti i digui, miri, escolti, jo sóc el president que han escollit tots els catalans. Vostès no em deixen presentar-me a un ple. Doncs jo em poso al despatx del president i treguin-me vostès. I en aquest sentit, i ara m'ha vingut la segona pregunta... I aquí és quan la gent sortiria al carrer. Però fixa't que el que no es va voler... Tu responc la pregunta que he fet a l'inici i que ara una mica l'estàveu contestant. Les entitats cíviques... i ho sé perquè els hi vaig preguntar el mateix 27 d'octubre, no van voler que la gent estigués davant del Parlament. No van voler. Les van enviar al Lluís Companys, al passeig Lluís Companys, que és on vam veure aquelles fotos famoses d'una senyora que s'excitava molt i després pràcticament plorava. Comencem-nos a preguntar si les associacions cíviques estan per pressionar, perquè evidentment avui algun polític s'emportarà alguna paraula que no és agradable. Llavors, preguntem-nos si les associacions cíviques estan per pressionar o per anar al dictat dels partits, que és el que ha passat, al meu entendre, fins ara. Salve. Perquè aquí la gent està emprenyada. Aquí hi ha un problema molt seriós, que és que molta gent, centenars de milers de persones, que són... Tenen legitimitat uns i altres a defensar una estratègia per resoldre-la. Per fer una mica de genealogia, perquè ara ens sembla... A veure, en política les tensions no surten. Diguéssim, es van coant. És com allò de l'energia i l'amor, no es crea ni es destrueix, sinó que es transforma. Les tensions entre Esquerra i el PDeCAT estan també en els preparatius d'abans de l'1 d'octubre. És a dir, a mesura però que... Però venen dels anys 90. No, però totes aquestes que esclaten ara, venen d'un procés en el qual molts agents del govern descobreixen que, com deia abans Alejandro, les famoses estructures d'estat i la preparació post-1 d'octubre no està feta. I es produeix una situació d'aquelles curioses del chicken game, és a dir, ja sabeu, aquell joc americà quan van dos en un cotxe i ha de saltar algú abans que l'altre i el que salta abans perd. Llavors, com que ningú no volia saltar, al final es va tirar pel dret sense tenir res preparat. Llavors, clar, ara s'està produint, com una espècie de delay, la discussió que s'havia d'haver produït abans de l'1 d'octubre, que és... Qui és el primer que ha saltat del vaixell? I aquesta és una discussió bastant absurda, però que en qualsevol cas dinamita els fonaments del sobiranisme. Permeteu-me que veiem diferents reaccions que han arribat després del que ha dit el president del Parlament de Catalunya. El delegat de l'executiu a Catalunya, el senyor Enric Millo, ha interpretat les paraules de Torrent i ho ha fet d'aquesta manera. Mentre tota l'atenció avui estava posada al Parlament de Catalunya i també als seus voltants, la Casa del Rei estava d'aniversari. Felip VI compleix avui 50 anys i per celebrar-ho doncs, ha imposat el toixó d'or a la seva filla Eleonor.
En aquest acte hi ha assistit tota la família reial i també gran part del govern espanyol. Gran part. Ja no som família, ja els hem repudiat. Què dius, home? No. Sí. D'acord. En qualsevol cas, hi ha hagut, en part, presència de les màximes autoritats espanyoles, govern, senat, tribunals... Segurament avui el cap d'estat ha estat molt pendent. Feliç, però molt pendent, amb un ull posat, amb el... Home, perquè ell esperava, diu, que avui fa 50 anys, diu que a veure si em regalaran el cap d'en Puigdemont, simbòlic, simbòlic, vull dir, no a l'estil d'abans, vull dir que un cap de Puigdemont, que això és un regal que ell li faria més il·lusió que aquella sopa que es va fotre l'altre dia, boníssim. Bé, en el discurs de Felip VI, no sé si heu tingut l'oportunitat d'escoltar-ho, no ha fet cap referència a la situació catalana. Perdona, jo el tinc de to al mòbil. Ah, sí? Home, i tant! Però me'l poso tota l'estona, o sigui, no puc parar. Bé, en part, doncs, per analitzar una miqueta més la figura del monarca, comptem amb la presència de la periodista Anna Romero, presència telemàtica, que és autora del llibre El rei ante el espejo, aquest rei de l'Anna Romero, crònica d'una batalla legada a assedio i política en el trono de la reina Letizia i Felipe VI. Anna Romero, buenas tardes. Hola, bona tarda. Què tal? Benvinguda, tarda oberta. Bé, en el discurso de hoy de Felipe VI se ha dirigido sobre todo a su hija mayor, a la futura reina, y a la necesidad de acatar la Constitución. Yo sé qué te ha parecido las palabras del monarca hoy. Pues mira, no he podido evitar compararlo con el vídeo casero que vimos, ¿verdad? Este fin de semana con motivo de su 50 cumpleaños hoy. Sí. Y me ha gustado más que el vídeo de su intimidad familiar, ¿no? Me ha parecido, curiosamente, más natural y ha sido una ceremonia bastante tierna, ¿no? Que hacía mucho tiempo en España que no vivíamos por eso de la familia real creciendo. Yo creo que ha sido para la familia real, para la marca Corona, ha sido bueno porque siempre gusta ver a una niña de corta edad y ha sido un gesto pues bonito, ¿no? Ha sido un gesto familiar y ha sido un gesto tierno en un día que obviamente está siendo complicado para el monarca. Bien, aquest llibre de l'Anna Romero, El rei ante el espejo, repassa la figura del rei Felip VI, des que va accedir al tron fins que segurament ha estat el moment més delicat del seu regnat, aquell discurs que tots recordareu del 3 d'octubre després del referèndum de Catalunya. Anna, en tu libro empiezas con la abdicación del rei emérito Juan Carlos I y acabas con el discurso de Felipe VI, el 3 de octubre. ¿Por qué decides terminar ahí el libro? Bueno, tenía que haberlo terminado antes. Intenté terminarlo con la manifestación contra el terrorismo yihadista en Barcelona, pero los acontecimientos se iban como ahora, multiplicando, estaban pasando tantas cosas que era imposible cerrar y ya se veía en septiembre que el rey iba a tener que hacer algo, no se sabía muy bien qué, pero la intuición de la mayoría de los observadores era que el rey estaba pensando qué hacer. Ese qué hacer fue ese discurso que llevamos, el discurso catalán del 3 de octubre, y que aquí en Madrid, en el territorio nacional, fue muy bien recibido, está siendo hasta el día de hoy muy alabado por ese discurso, porque se interpreta como una especie de hecho fundacional, como algo mítico que da comienzo a su reinado de verdad. Y yo tengo mis dudas, pienso que ahí en Cataluña, a donde iba dirigido, la recepción no fue en absoluto tan buena como aquí, y que todavía tendremos que dejar pasar bastante tiempo hasta saber cuál fue el efecto verdadero y duradero de ese discurso, que fue muy arriesgado. Yo no sé si, Anna, la situación en Cataluña es el problema más grave de la monarquía, por encima de la corrupción que afecta a la familia del jefe de Estado. En ese sentido, no sé si nos puedes dar más detalles de cómo fue la redacción del discurso del 3 de octubre. Sin duda alguna, Cataluña es el hecho definitorio de este reinado de Felipe VI. Mira, desde mediados de agosto, desde que se produce el atentado en Barcelona, me cuentan que en la Casa del Rey hay como una especie de operación 24 horas siguiendo minuto a minuto los acontecimientos en Cataluña. Es un rey volcado por completo en la situación en Barcelona, en Cataluña. El día que decide salir a la palestra con el discurso es el día 1 de octubre, el
domingo del no referéndum, del referéndum que fue parado por las fuerzas de seguridad. Ese es el día que él toma la decisión de salir y me cuentan que incluso lo decide en contra de la voluntad de la Moncloa, que está, obviamente, hace el discurso con él, pero piensa que es un poco precipitado, que quizás deba de esperar a que pasen unos días y se aclare un poco la situación. Ana, perdona una pregunta, porque tenemos entendido que el rey no puede elaborar discursos sin el beneplácito de Moncloa, de presidencia del gobierno. En este sentido, ¿hasta qué punto podemos creernos que el discurso del 3 de octubre es lo decide él mismo? Si este discurso fue corregido por presidencia, por Soraya Sáenz de Santa María o por el propio presidente Rajoy, no sé si tienes más detalles a este respecto, ¿no? Porque en principio él no tiene autonomía, él puede hacer el discurso de fin de año o el de Navidades, pero cualquier otra iniciativa que implique la presencia del rey en televisión española en un discurso institucional debe contar con el permiso de Moncloa. Tienes toda la razón. El rey hace dos discursos que, digamos, están hechos en casa, ¿no? Que son el de la entrega de los premios Princesa de Asturias en octubre y el famoso de Navidad, que son discursos que elabora internamente la Casa del Rey, pero que obviamente se le entrega al gobierno y el gobierno da el visto bueno y aprueba. En el caso del llamado discurso catalán, es una iniciativa también in-house, es una iniciativa hecha, digamos, en la cocina de la zarzuela, pero definitivamente mostrado a la Moncloa con el beneplácito de la Moncloa y lo que me cuentan es que la Moncloa no cambia ni una sola coma. Es un discurso que se empieza a pensar bastante antes de que se pronuncie y que en el caso de Moncloa es Soraya Sáenz de Santa María, en el caso de la Casa del Rey es la mano derecha, el jefe de la casa, Jaime Alfonsín, que lo van discutiendo y lo van, digamos, pues modulando. Por tanto, asume, viendo, por tanto, asume el pensamiento de la Moncloa, fiel bueno, parranda, es que el rey aquí. Es una muy buena pregunta y además es muy importante porque en Cataluña se ha interpretado el papel de Felipe VI como de vocero, ¿no? Como de portavoz de Mariano Rajoy por la dureza de ese discurso. Algo así. Es muy importante saber que en una monarquía constitucional el rey no puede hacer nada sin el refrendo del gobierno. O sea, aunque parta de la idea y él diga, oye, tengo que salir a hablar, esto no puede seguir así. Es evidente que todo lo que hace tiene que llevar el apoyo y la autorización de la Moncloa, eso es así de claro. Y por eso te decía al principio que lo único que no están de acuerdo, porque en la filosofía y en el contenido y en todo están 100% de acuerdo, lo único que difieren es en los tiempos. Que Moncloa cree, bueno, ya conocemos bastante ya bien la personalidad del presidente del gobierno, que es un hombre bastante calmado, por decirlo de una manera eufemística, ellos preferían esperar a ver qué iba a pasar exactamente, por ejemplo, el día siguiente que estaba previsto en un principio, luego no fue así, una primera declaración unilateral de independencia por parte de Carles Puigdemont. Insisto, los tiempos difieren, pero el contenido es idéntico, por lo tanto, ese detalle de actúa como portavoz de Mariano Rajoy o actúa como rey, para mí no tiene demasiada importancia porque coinciden. O sea, ahí hay una identificación absoluta entre la política del gobierno en Cataluña y la jefatura del Estado. Muy bien, Ana. Alejandro. Pregunta. ¿Qué influencia ha ejercido, si es que ha ejercido influencia, el rey Juan Carlos sobre su hijo en este tema? Esa pregunta también se formula con mucha frecuencia aquí porque es de todos conocidos que en estos 3 años y medio ya de reinado la cohabitación, lo que yo llamo cohabitación entre padre e hijo, es un poco complicada, ¿eh? Por lo tanto, tan en el tema de Cataluña como en el del 40 aniversario de las primeras elecciones democráticas, como antes en la retirada del título a la infanta Cristina, la inteligencia convencional nos dice que el rey Felipe VI es bastante autónomo, o sea, no hay una relación permanente y fluida con su padre, aunque sí es verdad que el día antes del 40 aniversario de las primeras elecciones democráticas ellos estuvieron viendo el discurso a medias por lo que supone
de reinado de su padre, ¿no? Porque era un aniversario en el que el protagonista de verdad parece que era más su padre. En el caso de Cataluña, Felipe VI está siendo muy, muy cuidadoso y, como he dicho al principio, tiene una especie de Sanedrín, una operación en la Casa del Rey, 24 horas de sus asesores más cercanos, que son realmente sus asesores en esta cuestión que es para él absolutamente fundamental. Ana, ya una última cuestión muy rápida solo para acabar. En el libro aseguras que Felipe VI es un rey en busca de un apodo. No sé cuál crees que es el apodo que se le quedará. Preparado, ¿no? Preparado. Es, preparado, no sé. Preparado. No, Ana apuesta por el tranquilo, el normal, sí, ¿no? El normal, frío, normal, el discreto. Has visto lo que ha provocado, ¿no? Realmente hay ideas. El preparado tiene un problema y es que obviamente tiene una connotación bastante irónica e incluso ya despectiva, ¿no? Como el caso de su padre, el campechano. Y el se catalán? Refiere a, bueno... Ana, por aquí apuestan por el catalán. ¿Y por qué el catalán? El catalán, mira, claro. pues sí, pues no es mala idea. No es mala idea el catalán, el paciente en el sentido de que dicen que tiene mucha paciencia y que bueno, que esa es una de sus principales. El alemán, yo creo que el último Borbón. El último Borbón. No sé, yo lo digo Lana en el seu llibre. El alemán, ¿por qué? Bueno, porque su madre es de origen alemán, su apellido segundo es Schleswig-Holstein Glücksburg-Schönberg, o sea que es un apellido completamente alemán y es un hombre que se supone que es mucho más frío y mucho más reflexivo, introvertido que su padre. Ana, también hablando del rey Juan Carlos, además de infiel, lo defines como un padre superficial, distante con los hijos, hedonista y clasista. Esto rompe un poco con la imagen que teníamos de él así, más campechano. Pero no vamos a hacer más spoilers. Venga. A ver, Ampar, volies acabar amb una fotografía. Una fotografia extraordinària, per favor, però la càmera l'ha d'agafar. A veure. És a dir, aquí surt el rei amb Jaime Alfonsín i el teniente general de la Guàrdia Civil, Domingo, però et dic una cosa, el senyor de baix, no podem posar-nos aquests pantalons tan ajustats, per favor, apunteu això, això no pot ser. No pot ser. Agafa més, pots agafar un cara més? Perquè aquest senyor... Es veu perfectament. Què és això? Què és això? Que m'ha agradat molt, per cert. És l'uniforme de la Guàrdia Real, en part. Però és que a aquest senyor li queda una mica petit. Ana, és que estamos comentando el estilismo. En part Moliner le sorprende que va un poquito apretado, el estilismo de la Guàrdia Real. La gent va així. Algo oigo, però no lo entiendo bien del todo. Mi catalán está un poco oxidado. Que Alejandro dice que por qué propones como apodo el último Borbón para Felipe VI. Ya para acabar, rápido. A ver, yo no modestamente no propongo nada. Digo que en las entrevistas que he hecho para este libro, que han sido muchas, hay de todo, ¿no? Y para algunas personas que he entrevistado, Felipe VI podría ser el último Borbón, porque y que su hija no llegaría a reinar, a la que le ha entregado el toisón hoy, por la fragmentación política que hay en España y porque, bueno, en el Congreso de los Diputados, aquí en Madrid, de 350 escaños, aproximadamente un centenar por primera vez, en la historia de la democracia es abiertamente republicano, o sea que es una cuestión que está ahí, no es 100% seguro que su reinado vaya a llegar a buen puerto, aunque es lo lógico pensar que sí, ¿no? Las piruetas de la historia son imprevisibles. ¿Estás insinuando que se votaría? ¿Estás insinuando que se votaría monarquía o república? Uy, uy, uy. Bueno, eso es un debate que está ahí, ¿no? Es un debate que a lo mejor no vemos en los próximos años a corto plazo, pero a lo mejor sí es algo que la generación que viene detrás exija, ¿no? Hemos observado que en los datos que yo he trabajado para este libro, los jóvenes españoles entre los 18 y los 34 años tienen una aproximación a la monarquía muy diferente a la que tenemos, bueno, gente mayor, ¿no? Ana Romero. Entonces, muchísimas gracias de verdad por habernos acompañado hoy aquí en Tarda Oberta. El rei ante el espejo, ese es el libro de la nostra autora que avui han tratat en directe al programa. Gràcies, Anna, que vaya muy bien, muchas gracias. Gracias a vosotros. Bé, parlem
de temes judicials, mentre tu vas mirant les fotografies i les vas recuperant. Diu que passeiem per Madrid i van a sitios normales. No, que estic emocionada. Que és fantàstica. Jo m'he pimplat tota la cerimònia al Toisó d'Or, perquè és una cerimònia preciosa. A més, cal recordar que el Toisó d'Or és un... Parlàvem d'un acte familiar, perquè és un assumpte familiar. El Toisó d'Or el va inventar el duc de Borgonya el 1430, en ocasió de les seves noces amb la Isabel de Portugal, i és una condecoració molt curiosa, perquè és una condecoració no estatal, com la Real Orden de Carlos III, sinó que és familiar. Llavors, les acostumen a donar als pares, als fills i entre els Borbons. I és molt interessant, perquè és una condecoració que quan mors l'has de tornar. Però abans de morir-te, sobretot. És una condecoració, si no... i a part, per això, ha estat una... Però és el, diguéssim, és el llegat de... Ara s'ha... O sigui... Tu seràs el nou rei? No, exactament això. És una condecoració que, evidentment, requereix excel·lència i successió, però sobretot successió consanguínia i de família. I per això és un acte tan bonic, sobretot quan l'aspirant a la reina Leonor s'agenolla davant el monarca. Jo no voldria ser desagradable, però de què estem parlant? Com? De què estem parlant? No sé. De la monarquia. De la monarquia. Però, escolta, un moment. Deixem aquest tema aquí, ja, sisplau. No, perquè... Va, doncs mira, et deixo un llibre. Et deixo un llibre perquè te'l llegeixis aquests dies a casa. Gràcies. Sé que et faig molt feliç. M'emociona més que Mis cuentos dedicados d'Ana Botella, que també el tinc. I el tinc allà perquè m'encanta. Molt bé, doncs per tu. Escolta, recordeu que fa unes setmanes vam explicar que el jutge obria judici pel cas dels ordinadors d'estudiants a la seu del Partit Popular. Doncs bé, en el seu moment se'n va parlar força perquè és la primera vegada que un partit polític és investigat com a persona jurídica. Doncs bé, ara resulta que la Fiscalia demana l'absolució del Partit Popular. Home, és normal. És supernormal. Sí, la causa és per un delicte de danys informàtics i un altre d'encobriment perquè es van destruir els discs durs. Recordem que en la seva declaració Bárcenas va assegurar que tots els seus apunts es guardaven en el disc dur de l'ordinador que tenia la seu del PP a Gènova i quan es va arribar allò estava absolutament destruït i trinxat. Bé, ara la Fiscalia diu que no ha quedat clar que la informació que hi havia en els ordinadors fos rellevant i la causa segueix oberta perquè diverses entitats fan d'acusació popular. Tot i així, crida l'atenció que la Fiscalia ho vulgui arxivar, no? No creieu? Home, jo crec que si això ho fes un partit sobiranista, aquest partit estaria... ja il·legalitzant, no? Estaria fora de... No ho sé, és evident que, vaja, no sé, tornar a dir una altra vegada que hi ha una... que la justícia espanyola està en mans del PP, que... Són tantes les evidències que és que ja cansa, no? Aleshores, és normal que el fiscal faci d'advocat defensor del Partit Popular. És que és normal. M'estàs dient que tu creus que en aquests discos durs que van formatejar i després trencar amb un martell hi havia alguna informació que no fossin unes fotos d'allò que et passes amb el del mòbil? Hi ha la sospita, sí. Algun partit sobiranista ho va fer, però va ser prou intel·ligent com per no deixar discos durs. A veure, que hi ha moviments, senyors, en aquests moments. Hi ha molt moviment a les portes del Parlament. Veiem premsa, fotògrafs, càmeres, corrents... Recordem que la gent està concentrada a les portes del Parlament, al parc de la Ciutadella. No sé què està passant en aquests moments. Que volen tirar les tanques, diria. La gent vol passar. Dio-li... Dio-li una cosa que està més elevant. Que la gent vol passar. Són imatges en directe del parc de la Ciutadella, a les portes del Parlament. La gent avui que s'ha concentrat aquí, emprenyada, perquè volia accedir, volia passar per damunt d'aquestes tanques. Com si estiguessin volent entrar. Sembla ser que la gent es vol apropar a la porta, a l'entrada del Parlament. Que estan fent pressió a les tanques que han posat els Mossos d'Esquadra. Hi ha sempre unes tanques de seguretat. I volen passar les tanques. Que avui estaven doblement situades, per dir-ho així, per fer més força. La gent està intentant... Però la sensació és aquesta, que les volen saltar, no? No sé si podem connectar amb el nostre company, Ivan Medina. Oriol, de moment no podem tenir aquesta connexió. Bé, moments de tensió, La gent porta ja hores concentrada aquí a les portes del Parlament. Probablement és allò que dèiem abans, no, Ruth? És a dir, que davant d'una situació on a vegades reps inputs per part dels polítics diferents, sembla que ha de passar
una cosa, després s'anul·la, o es posposa, o s'ajorna, o etcètera, etcètera. La gent al final el que fa és de sortir, que és el que porta a fer. Avui, Roger Torrent, recordem que ha ajornat aquest debat d'investidura fins que pugui ser efectiu i amb garanties. Un ajornament, Francesc, que s'ha fet sense els acords dels partits independentistes. Junts per Catalunya ha mostrat, ha fet la seva sorpresa. Ells pensen que és un error, que s'hauria d'haver fet aquest ple d'investidura. La CUP també ha mostrat el seu malestar. De fet, hi ha hagut fins i tot aquesta qüestió de les trucades, que si Roger Torrent havia trucat a Puigdemont per avisar-lo d'aquest ajornament, Puigdemont diu que no li constaven aquestes trucades. Tensions avui dins i fora del Parlament. Francesc. Hem de confiar en nosaltres. Dic en el sobiranisme. El sobiranisme en els últims mesos ha passat situacions molt difícils i sempre les ha sabut superar de manera organitzada i pacífica. El president del Parlament és Torrent, i per tant és ell que ha de decidir aquestes coses, i els altres han de confiar. Val? És normal, totalment normal, que Esquerra Republicana vulgui marcar perfil i vulgui marcar les seves maneres de presidir el Parlament. En té tot el dret. Val? Simplement, i jo he sentit el discurs del president Torrent, i l'únic que ha fet és aplaçar. No ha dit que no continués sent candidat al president Puigdemont. No ha dit que no ho seria en els pròxims dies. Per tant, jo crec que el president del Parlament es mereix la nostra confiança i la nostra paciència. A mi em preocupa aquestes imatges que estem veient, perquè crec que no confiem en nosaltres mateixos. Sembla que, és a dir, fins ara ho han fet tot de manera impecable. Per què ara tenim aquestes presses o aquest neguit? O perquè ara estem desconfiant de nosaltres mateixos? Per tant, l'ajornament és la millor manera de protegir Puigdemont i també Torrent? L'ajornament és la manera que ha decidit el president del Parlament, i per tant és la manera que hem de defensar, i hem d'esperar a que passin uns dies a veure on arriba. Mira, Madrid deu estar pensant, i el príncep també, el rei també deu estar pensant, no en tinc ni idea de què faran aquests independentistes. I els independentistes estan pensant, tampoc en tenim idea nosaltres. O sigui, ningú en té ni idea. Que està bé, trobo que és divertit. Què ha fet en Torrent? Jo crec que ha pensat, ostres, si jo faig president telemàtic en Puigdemont, me'n vaig a la presó. Si no me'n vaig a la presó perquè no faig president telemàtic, haurà de venir ell, s'anirà ell a la presó. O sigui, aquí acabarà algú a la presó. Per tant, què volem fer? Una investidura simbòlica, tipus dia 27, o una investidura que serveixi per alguna cosa? En aquest sentit, ho llegeixo jo. Només dic una cosa a tots els sobiranistes de fora, de dintre. Nens, no us baralleu, perquè si us baralleu, no us ho perdonarem. O sigui, discutiu-vos, però entengueu-vos. No. Deixeu-me dir que l'Assemblea Nacional Catalana desconvoca la manifestació, la concentració al Parlament de Catalunya. Ja ha enviat les notificacions, aquests whatsapps, desconvocant aquesta concentració. És que en Alejandro. aquest moment, el sobiranisme no es pot dirigir des de dins de l'Estat espanyol. No es pot dirigir, i per això s'entenen aquests whatsapps de desconvocar. Perquè qualsevol líder que pretengui polític o social, és a dir, l'ANC, Òmnium, o qualsevol dels partits sobiranistes, qualsevol líder que es mantingui dins de territori espanyol està sotmès a les arbitrarietats de la justícia espanyola. Per tant, l'única manera de dirigir de manera lliure, és a dir, ara, avui dia, l'únic polític que pot parlar amb total llibertat és Carles Puigdemont, el president. Els altres estan sotmesos a les amenaces i a la pressió i al xantatge constant de la justícia espanyola. En aquest sentit, Rull i Turull, perquè Rull, passi segons què passi avui, poden anar a la presó. És que estem parlant d'Alejandro Bernat. No, molt bèstia. Això és un bucle. Llavors, jo entenc el simbolisme, ho entenc, ho has entès, han votat, la suma dels diputats dona que en condicions de que no hagués passat el que va passar, que és una declaració d'independència, que no es va negar amb dos requeriments, que això és la conseqüència del 155, la conseqüència de que els acusin de rebel·lió, perquè si no agafes de casa d'independència no hi ha rebel·lió. O sigui, tot és conseqüència. No tornem al rotllo de... No, ho dic perquè al final esteu parlant d'un fet aïllat quan no és aïllat. O sigui, que vosaltres digueu que la majoria del Parlament té suficients diputats per fer president a Puigdemont, és veritat. És que això és veritat. Però quantes vegades... Que Puigdemont pot ser... candidat a la investidura, és veritat. Alejandro, quantes vegades... Que és rebel·lió, no és veritat. Quantes vegades... Però deixa'm acabar, llavors. Llavors, aquí jo torno a dir el mateix. Estàs dient que aquesta gent està a la presó perquè s'ho mereix. El simbolisme
de com ara, això és un simbolisme, anem al Parlament és nostre, anem, entrem al Parlament. Tampoc, això no ajuda, això no ajuda. I el que ajuda és, al final, un govern que pugui governar Catalunya els pròxims 4 anys. Quantes vegades es va preguntar durant la campanya electoral? Sense renunciar a la independència. Si es respectarien el resultat. No em diguis sense renunciar a la independència, que aquestes alçades de la vida... Bueno, per això, no. No, perquè, el cap de mà. No, perquè vosaltres sobre el que esteu dient, que els catalans diuen que han votat malament o que el Tribunal Constitucional posarà el president. Això sí que és veritat. O sigui, no és veritat, això no és veritat. Jo el Tribunal Constitucional... Ei, no has sentit això del Roger Torrent? Vigila que tens dos fills que t'aniràs a la presó. No has sentit això del Roger Torrent? És molt fort. Tens dos fills, que són dos filles. Tens dos filles. No barregis les coses. No les barrejo. Segons què fas al Parlament de Catalunya, sobirà... Segons què fas... No, no és de quinqui. No, perquè és la veritat. És dir-li, segons què fas tu, si, per exemple, permets la investidura de Puigdemont, te'n vas a la presó. Un moment, senyors. Estem veient imatges en directe a les portes del Parlament. Veiem fa uns moments com augmenta la tensió entre els concentrats i els Mossos a la Ciutadella. Bernat. A mi em sembla molt simptomàtic que, insisteix, una associació cívica com l'ANC desmobilitzi la gent. A mi em sembla... Acabo, sisplau. Fa molt temps que no parlo. Vale. 15 dies. I, per tant, si la gent vol anar al Parlament expressar el seu cabreig, la seva alegria o la seva indignació, que hi vagi. Però no creus, Bernat, que igual és un exercici de responsabilitat? No. La gent se'n va... La gent és... Perdó. La gent és molt civilitzada, la gent, en general, és molt educada i la gent va expressar certes coses on ho desitja. I, per mi, barrar-li el pas sempre és un error. De fet... Molta d'aquesta gent ja ho hauria, com he dit abans, volgut fer el 10 d'octubre i el 27 d'octubre. Llavors, d'una manera pacífica, com sempre hem fet les manifestacions en aquest país, si la gent vol anar a fer el que al meu entendre haurien de fer els polítics, que és anar a prendre el seu Parlament, que ho faci. Vale, Bernat, punt número 1. Només un petit apunt. Ara amb la Ruta estàvem llegint que... Sí, estic llegint missatges. Molta atenció. Una dona ha resultat ferida per una allau humana al Parlament. Això ho explica el Nacional. Sí, és a dir, que pot ser un exercici d'una certa responsabilitat per part de l'ANC, veient que això pot anar més, de dir, escolta'm, parem, anem cap a casa... Doncs per mi és un exercici de responsabilitat dir-li a la gent que no es manifesti. Per mi, des d'una institució cívica. Per mi, al meu entendre. Com ho va ser... No és una manifestació normal perquè ja tanques. No és una manifestació normal perquè ja tanques. Com ho va ser el dia 10 d'octubre... Ja sé que esteu interessats en que no recordi que la gent volia anar al Parlament el 10 d'octubre i el 27. Ja sé que esteu particularment interessats, però jo ho recordo, perquè la gent es volia manifestar i les entitats cíviques la van apartar. Ja sé que us costa admetre això. Però bé, d'aquí un temps la tindreu. I segon, abans heu dit, els independentistes i els de Madrid no saben què fer. Això què és, aigua? Aquí tothom... Bé... En part, si tens algun argument, no beguis aigua, rebat-me. Un moment. Digues que això que estic dient és mentida. Sí, li van venir hasta punt, perquè aquesta acció... Ja sé que esteu interessats. Estem dient que l'ANC està dient a la gent, jo no sé per què ho està fent, però està dient a la gent que se'n vagi a casa. Això no és una manifestació normal, hi ha unes tanques que impedeixen el pas. Per tant, no és una manifestació normal. Pot prendre mal algú i per això ho estan fent. Jo no estic dient que la gent vagi... Tenint en compte que tenen dos senyors a la presó. Llavors jo no estic dient que la gent vagi a fer una estampida, sinó que la gent té tot el dret a mostrar la seva indignació. Totalment, estem superdacord. Jo mateixa. Ivan Medina, company, ha pres mal algú? Feia uns moments vèiem molta tensió entre els concentrats, els Mossos, aquí al parc de la Ciutadella, trencant cordons policials. Què està passant? Doncs bona tarda, des del Parc de la Ciutadella, com deia, sembla que hi ha hagut moviments, hem vist, ens hem creuat una persona que portava el cap sagnant, i ara mateix, com podeu veure, a les diverses connexions que hem fet, no hi era factible l'accedir al parc, ara mateix ja, portes obertes, la gent està accedint amb tranquil·litat, amb pacifisme, i jo diria que certa confusió també, perquè la gent no està entenent per què es pot entrar ara i no es podia entrar abans, però des d'aquí ara mateix, a una de les portes del Parc de la Ciutadella, ara l'ambient és... relaxat, tranquil, això sí, ara anirem cap al Parlament, on sembla que hi havia aquesta certa tensió i on han hagut petites càrregues, i per tal d'informar-nos i accedir també a portar-vos ja de primera mà tota aquesta informació. Ivan, doncs, si et sembla, et desplaces fins allà i quan arribis, connectem i ens demanes pas de seguida. Gràcies, Ivan, gràcies. Ara sí es pot passar. Perquè quan la gent fa molt en massa una cosa, no té aturador.
Deixa'm, no està. Llavors, la majoria de gent de no va... De vegades sí, de vegades no. No és tan senzill tot. Bueno, no, teniu interès que la gent no vagi davant del Parlament. No és veritat. Però per què dius això? Perquè sí, perquè sembla que vulguis. Dius, quan la gent fa massa alguna cosa no té aturador. De vegades sí i de vegades no. Jo crec que de vegades no. En el que toca el procés català, jo crec que no. Per què no respecta el president del Parlament? És que jo estic dient que la gent vagi a manifestar-se. Per què no? Perdona? Els independentistes per què no respecten el president del Parlament, que és un independentista? Però si no estan respectant. No sé si l'estan respectant o no l'estan respectant. Estan allà no estan expressant la seva voluntat. És una decisió del president del Parlament ajornar aquesta investigació. En tot cas, el que estan demostrant és la seva incomoditat davant una jornada. El que estan demostrant que hi ha hagut uns parlamentaris que han dit que ells a les 3 anirien al Parlament. Però això és una irresponsabilitat. No, però la gent... Tampoc han fet cas al president del Parlament. Amb una alegria d'irresponsabilitats, com si això fos... Un sinònim. No, però Alejandro, la gent davant d'una decisió... La gent avui esperava, hi havia molta gent que esperava una investidura. D'acord? Ja ha sortit el president del Parlament i ha dit que necessitem fer una investidura real i efectiva. I aquesta investidura s'ha posposat. Doncs hi ha gent que aquesta decisió no li ha agradat. Que es manifestin pacíficament per demostrar el seu descontentament. Si això no ha de provocar cap mal... La gent el que li ha indignat és que amb aquesta posposició no passi res. És a dir, la gent no és idiota. La gent no li ha indignat que retrasi una cosa un dia. Que barriera. La gent el que s'indigna és que quan sap que aquest posposar no serveix per res. Un moment, escoltem en aquests moments a la CUP, sisplau. Hi ha unes institucions que no estan responent a la voluntat popular i per tant emplacem a tots els actors polítics, no només Esquerra Republicana. Demanem serietat i rigor, transparència, claredat i explicacions no només a la CUP, sinó a tota la ciutadania i que es respongui amb l'acció institucional a la voluntat popular única i exclusivament. Però això en què és concreta? Això és concreta en què nosaltres, en tot cas, volíem que avui s'hagués... O sigui, nosaltres demanàvem que avui es convoqués un ple d'investidura, que estava convocat a les 3 de la tarda. Aquesta decisió que s'ha pres a última hora no la compartim en cap cas. I, en tot cas, el que demanem és que es posin sobre la taula programa polític, que es posi sobre la taula l'acció política del govern que s'ha de conformar per la materialització, per la construcció de la república, per respectar aquesta voluntat popular. Però això ja ho estàveu fent, no? Bé, i avui ens hem trobat en què, malgrat tots els nostres esforços, malgrat tot l'exercici d'honestedat, de transparència, de responsabilitat que hem estat fent, malgrat totes les negociacions que hem estat seguint durant tots aquests dies i malgrat hem posat sobre la taula el programa polític per davant de tot, ens hem trobat en què avui el ple ha estat ajornat i no s'ha respost a les decisions legítimes del poble de Catalunya, acatant, per una banda, al Tribunal Constitucional i, per altra banda, el que sembla que respon a una lluita partidista. La CUP se plantearà no anar a Puig amb un altre candidat al Senat? A veure, si em pregunteu els dos alhora, malament. La CUP se plantearà... Creus que l'única opció que hi ha és que Puigdemont sigui president ara mateix? És l'única opció que contempleu, per tant? Fins ara l'opció que s'ha contemplat i el candidat que ha obtingut els suficients menys suports per presentar-se com a candidat ha estat en Carles Puigdemont i, per tant, nosaltres entenem que aquesta possibilitat s'ha de poder donar i que hem de garantir tots els drets polítics de tots els diputats i totes les diputades del Parlament. Molt breu en castellà. Molt bé, doncs... Recuperem la connexió aquí a plató. Maria Sirvent, diputada de la CUP, ara fent aquestes declaracions en castellà. Està passant que una cosa que va començar al carrer, quan s'empantanaga en les institucions, torna al carrer. Això és el que està passant. I aquesta gent que hi ha al carrer, o és una gent que està dirigida, i fins ara hi havia uns líders des de l'ANC i des d'Òmnium que dirigien aquesta gent, o si no hi ha un líder reconegut, surten líders espontàniament. En aquest moment estem veient la CUP. El que passarà, si hi ha unes eleccions d'aquí 2 mesos, és que Esquerra perilla de quedar-se amb 10 diputats i que la CUP passi de 4 a 34. Deixeu-me posar aquest tuit de l'Assemblea Nacional Catalana. Oriol, no sé si el podem posar. Assemblea Nacional, hem desconvocat el Parlament. El moviment per la independència és sempre no violent. Avui no hi haurà ple del Parlament. Ha quedat ajornat. Ens n'anem cap a casa. L'Assemblea Nacional Catalana. En aquest moment... Que Esquerra es quedaria, si hi haguessin eleccions, amb 10 diputats. Bueno, és a dir, aviam... Per què? Qui té... Perquè jo crec que depèn del que faci el president Torrent, serà jutjat pel sobiranisme. I, per tant... Però si no serà jutjat pels jutges de veritat? És igual, serà jutjat per tothom. Hòstia, no, però no és el mateix. En última instància, qui té en aquest moment la clau per forçar unes noves eleccions és el president Puigdemont. I podria passar...
podria passar, i crec que és el que tem Esquerra en aquest moment, i depèn del que, com es comporti en aquests dies, que en les pròximes eleccions, igual com Ciutadans va passar de 3 a 36 de cop, no? Bueno, de cop no, en poc temps, la CUP passés de 4 a 24 o a 34 diputats. Podria ser perfectament, perquè el que estem veient al carrer és que la gent reclama una actitud de fermesa davant de la humiliació a la que se'n sotmet des d'Espanya. A tot això, perdoneu, Carles Puigdemont, a tot això Carles Puigdemont no ha fet cap aparició pública ja des de fa uns dies. No hi ha, no es fa visible a Carles Puigdemont, de moment. A través d'Instagram. A través d'Instagram, sí. Avui hauria de participar a Lovaina en un acte amb el Partit Nacionalista de Flamenc a la ciutat belga. No sabem si finalment hi participarà o no. Ei, sobre el que deia l'Ortega... Aviat hi haurà unes... Evidentment, si això està passant avui al Parlament, veiem com acaba avui la nit al Parlament, hi haurà unes declaracions del president Puigdemont aquesta nit o demà. És evident que algú ha de liderar aquesta situació. Sobre el que diu l'Orteu, la CUP podria tenir, jo què sé, 30 diputats, Esquerra... És a dir, les coses són com... Poden canviar molt ràpidament les coses. Però les coses són com són, i la gent i els partits polítics, jo crec que no han de voler governar per tenir escons, sinó que, com que governen, com ells volen, tenen escons o en perden. Aquesta és la qüestió. No s'ha de començar a ser tactista, no, és que ara faré això perquè perdré escons, perquè llavors seria un flac favor, un incompliment de contracte. Llavors, en Torrent, si avui feia el que estem demanant, segurament, jo no sé què estic demanant encara, de veritat. No, jo crec que té un marge de confiança encara. Encara té un marge de confiança. Se'n pot anar a la presó. Estem parlant d'això. Llavors, li estem demanant això? Aquesta investidura és simbòlica? Podria començar a governar demà o no? Parlem-ne d'això també. El president Torrent... No, el president Torrent... Puigdemont... No comporta inhabilitació. Jo el que estic... I Rulli té un a la presó, eh? A la presó, eh? Amenaçat. És que no hem d'especular, és a dir... Però és igual. Només dic això. Senyors, un moment, és que em demana pas el nostre company, l'Ivan Medina, ja. Imagino, Ivan, que estàs ja més a prop del Parlament. Has pogut desplaçar-te i moure't amb tranquil·litat? Hola, què tal? Bona tarda. I tant, amb molta tranquil·litat. I és més, no estem al Parlament, sinó estem a primera fila. Aquí estan els Mossos, aquí estan les tanques, aquí està tota l'oberta i aquí està el poble. I ara per dir-vos que a primera línia, primera fila, i la tranquil·litat és absoluta, jo diria que no sé si hi ha ambient festiu, però a mi em sobta tots els ítems i els inputs que anaven arribant de certa violència, i hem arribat aquí i, com podeu veure, jo no sé si podeu comprovar, la situació és aquesta ara mateix. Sobte, perquè les primeres files, suposo que hi ha qüestió de l'edat, les primeres files hi ha gent jove i a mesura que un va avançant hi ha gent més gran. Suposo que porten més hores aquí i ara són càntics, són festius, i aquest és el càntic ara mateix, per exemple. Diuen d'ocupar el Parlament si no hi ha investidura. Bé, en tot cas, sembla que serà jornada llarga, però aquesta és la situació ara mateix, ja us dic, els Mossos simplement observant, les tanques, tarda oberta, i el poble, i nosaltres aquí esperant per seguir informant el poble què és el que succeeix a hores d'ara, en aquest moment, al Parlament de Catalunya. Sí, però en tot cas... No és una bona idea. No és una bona idea. Però sembla que la gent té les coses molt clares. Deixa'm acomiadar l'Ivan. Ivan, gràcies per aquesta connexió. Demana'ns pas, torno a repetir, eh? Quan vulguis ens tornes a demanar pas. De moment aquí serem, tornarem a connectar amb tu. Perfecte. Alejandro. A veure com utilitzem la paraula poble, perquè aquí també hi ha poble i hi ha diversitat entre independentistes d'opinions. I nosaltres quan utilitzem la paraula la gent, que també tot el dia sabem el que és la gent, la gent, la gent. O justícia, o llei. No, jo el que veig és que el que s'està demanant... O normalitat. S'està demanant fer que el president del Parlament faci el que, igual que el 27 d'octubre, es va declarar la independència quan es sabia que no podia ser efectiva. I aquí estem en el mateix lloc. Estem una altra vegada, després de quan? Han passat dos mesos, tres, i estem en el mateix lloc. És que s'està obligant... Proposant coses que no es poden fer. Alejandro, estem en un escenari. Cert. S'està obligant el president... I al final està tot parat. Ja, però estem davant d'una situació en què hi ha hagut unes eleccions convocades. Hi ha hagut unes eleccions convocades per l'Estat. I s'han guanyat, eh? Hi ha hagut un resultat electoral... Contra tot pronòstic. I jo tinc la sensació que el resultat electoral... Hi ha un candidat
O sigui, el millor que hauria passat és que s'hagués inhabilitat abans i ja està, perquè al final acabarà... Vols dir que el Tribunal Constitucional no ha acabat de fer-ho bé, això? Acabarà... No, perquè no... L'hagués hagut d'inhabilitar. Escolta'm una cosa, amb un judici més ràpid i deixar-se de rebel·liones i sediciones i tot. A veure, mordre, a veure. No, sí, no, només havia demanat la paraula fa estona el Bernat, eh? No, jo... Un moment, un moment, Alejandro. Això acabarà amb inhabilitacions. Jo suposo que més quan veiem gent al carrer ens tensionem i les emocions a vegades ens desborden, no? Però a mi em sembla estúpid amagar que dins del sobiranisme hi ha determinades tensions i hi ha diferents aproximacions a la realitat. I això, per mi, dissimular-ho és estúpid, sobretot quan són pelots. Qui ho dissimula? És evident que hi ha una gent que vota Esquerra... Llavors, que hi hagi molta gent que vulgui pressionar els polítics perquè s'acabi fent una desobediència que no es va fer o no es va fer enterament els dies 10 d'octubre i 27 d'octubre, a mi, insisteixo, sempre que sigui de forma pacífica i que ningú prengui mal, em sembla una bona notícia. Perquè els polítics també és bo que vegin que el món del sobiranisme és molt ric. Llavors, el que molta gent està demanant aquí al carrer és dir, escolti, si ens han fet vostès votar la restitució d'un govern i nosaltres hem complert, ara compleixin vostès. Dit això, la meva opinió, com he dit abans, l'única forma de restituir el govern és que el president torni i s'ocupin les institucions, que era, per cert, un dels plans que hi havia després del 27 d'octubre. Però si el president torna anirà directament a la presó. No, no, clar, si la gent encerca el Parlament. Però, estàs demanant que la gent encerca el Parlament, és a dir... Estic demanant... No, no estic demanant. Estic dient que o fem... Jo, des del principi d'aquest programa, he dit que o farem un govern autonòmic o hi ha una insurrecció. Això és el que estic dient. Llavors, el que no podem dir... Assumeixes el cost d'aquesta insurrecció. Un moment. El que no li podem dir a la gent és vendre-li que hi haurà una semi-insurrecció amb un govern autonòmic. Això no cola. Llavors, és a dir, si nosaltres volem restituir un govern, s'ha de fer una insurrecció, és a dir, s'ha de desobeir el Tribunal Constitucional perquè s'ha de fer un ple que el Tribunal Constitucional ha prohibit, s'ha d'investir un president que ja ha dit tota la judicatura que és inimbestible i, per tant, s'ha de fer una insurrecció. La gent també som nosaltres, no cal que li diguem a la gent també sap les coses, igual que nosaltres, no en sap menys que nosaltres, la gent aquesta. Ja està. A mi em sembla, Bernat, que ets una mica optimista, és a dir, plantejar la disjuntiva. Només poden passar dues coses, o això, o A, o B, jo crec que és molt optimista. Mira, en política poden passar, com a mínim, 30 coses, o 300. Però diguem quines... Hi ha tants factors... Que vingui la Cospedal amb els tancs. Hi ha tants factors que no sabem. Per exemple, no sabem avui... Però això forma part de la insurrecció, que vingui la Cospedal amb els tancs. D'acord. Poden passar moltes coses. Aleshores, es pot mantenir la lògica de les dues legalitats durant molt temps, durant uns quants anys, i pot aquesta lògica de les dues legalitats, una republicana i una altra autonòmica, pot portar la situació a Catalunya i a l'Estat espanyol escenes grotesques i absurdes. Però quin efecte té la legalitat republicana? Digue'm un efecte que tingui. Efectes polítics dels que convingui el president de la Generalitat, clar, i a la gent que li dona suport. Però si no pot ser. No, no, no és que sigui... No és que no... Però, aviam, la legitimitat l'otorgues... No depèn... Tu has dit legalitat, no legitimitat. Sí, tu has legalitat. No és el mateix. Llavors, la legalitat... Vale, corregeixo. Una legitimitat republicana i una legalitat autonòmica. Això totalment d'acord. Poden passar unes quantes coses. El que sí que és important, i amb això jo estic d'acord amb tu, és a dir, la gent té necessitat de sortir al carrer. Hem viscut en els últims mesos situacions molt intenses en el carrer i ara, fa unes setmanes, és a dir, aplaçat per les eleccions, per aquest temps una mica aquesta campanya electoral tan estranya, i ara, després de les eleccions, hem donat un marge, diguéssim, la gent ha donat un marge a que les institucions resolguin el problema. Si la gent veu que les institucions espanyoles i catalanes no resolen el problema, doncs tornaran a haver-hi problemes importants al carrer, és evident. És evident, perquè aquest moviment ha començat al carrer. És més, aquest moviment ara no es liderarà des de l'ANC i des d'Òmnium, perquè aquestes entitats estan sota tutela de la justícia espanyola. El moviment que sorgeixi al carrer s'haurà de liderar des de fora de Catalunya, des de fora d'Espanya. Us recordem que esteu veient imatges en directe del parc de la Ciutadella. Això és el que està passant als accessos del Parlament. Avui, el dia que Roger Torrent, el president del Parlament,
hagi anunciat la presentació de al·legacions a l'auto del Tribunal Constitucional i posposi el ple que estava previst per aquest dia d'avui a les 3 de la tarda, ha dit fins que la investidura es pugui fer amb garanties. Imatges en directe, com dèiem, en aquests moments del Parc de la Ciutadella. I mentre tot això passava avui, el magistrat Pablo Llarena ha citat a declarar aquest matí els exconsellers d'Interior, Jordi Jané, de la presidència, Neus Munté i d'Ensenyament, i Meritxell Ruiz. El procediment del Suprem investiga gairebé 30 dirigents, concretament 28 dirigents independentistes per delictes de rebel·lió, sedició i malversació de fons públics vinculats al procés català i a la declaració unilateral d'independència del 27 d'octubre. El jutge els ha interrogat sobretot per conèixer les raons que els havien dut a abandonar el govern en aquell moment i per conèixer doncs, els detalls sobre quins preparatius s'havien fet fins al moment per al referèndum. Segons fonts properes als exconsellers, Munté ha adduït que estava exhausta, ja que era la portaveu del govern, Ruiz, que tenia dos nens petits i sabia doncs, que es podia afrontar les conseqüències penals i ja n'he justificat que ja havia coordinat el 9-N mesos abans. Quina valoració en feu de tot el que ha passat avui i del fet que aquests consellers avui hagin declarat davant de Llarena doncs, perquè volia saber quins eren els plans de la Generalitat? Mira, això dels dos nens petits entronca amb això d'en Torrent. O sigui, quan tens dos nens petits, suposo que és la d'ampliar qualsevol persona que tingués relació directa o indirecta amb els fets de l'octubre. Sí, recordem que tot això passa abans de que siguin cridats els nous investigats, que són Artur Mas, Marta Pascal, Marta Rovira, Anna Gabriel, Mireia Boia i Neus Lloberes. Anem cap a un escenari on no podran haver-hi polítics, líders polítics a Catalunya que no puguin fer dues coses. Primera, fugir ràpidament. I després, que tinguin patrimoni. Perquè l'estat espanyol, durant anys, en els pròxims anys, farà servir el patrimoni de la gent o l'empresonament com a armes de coacció política. Per tant, qualsevol líder que vulgui liderar, qualsevol partit sobiranista, des de la CUP, Esquerra, o Junts per Catalunya o el PDeCAT. Qualsevol d'aquests líders que vulgui liderar haurà de, en qualsevol moment, anar a liderar des de Brussel·les o des de l'exterior. Per què? Perquè la política catalana està sota tutela judicial. I això ho anirem veient en els pròxims mesos, on cada cop hi haurà més polítics que aniran a dins de la presó o seran humiliats davant de judici. Sí, perdona, hi ha plics. Anna Simó, Raül Romeva, tota aquesta gent està pendent. Està pendent i diria que ja no tenen passaport. Igualment. Per exemple. Ara preguntaves pel que ha passat. D'un judici il·legal. D'un judici a Espanya. Alejandro, un judici il·legal. No parleu tots alhora. No, perdona, un judici il·legal que s'hauria de fer en el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Per què aquesta gent va? Sí, però el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya igualment hagués... És el que diu la llei. És el que diu la llei. Investigar si realment... Si estàs acusant per una cosa tan greu com una rebel·lió, com no ho demostris, tens problemes. O sigui, com si tu ets un jutge que fas una instrucció... De veritat creus que tens problemes? M'estàs dient, de veritat? Perquè de moment no estem tenint ni un de problema amb aquesta gent empresonada preventivament contra tot pronòstic. Per què diuen que vinguin els consellers que han dimitit? Vostè per què ha dimitit? Perquè vostè sabia que es declararia la independència? Perquè hi havia una organització? Perquè el que hem de provar és que hi havia una organització per fer la independència d'una forma determinada, com ho possible. Que és la que diu el Bernat. Alejandro, el que està... El que està... És que és més fàcil. És més fàcil. Els polítics que han passat pel Suprem han sortit de l'armari com abans, perdó per l'expressió, ho havia fet Santi Vila. És a dir, que l'havíem criticat molt per fer-ho. És a dir, han anat al jutge a dir-li que d'unilateralitat i de plans de la independència no n'hi havia, o si més no, quan ells van veure que n'hi havia, van sortir del govern. Això és el que els polítics han anat a explicar. Si tu estàs dient això, estàs dient que hi havia un plan. Jo quan em poso en la pell de totes aquestes persones que han passat per aquesta experiència del Suprem, de la presó i tot plegat, d'una banda, a vegades pots tenir la sensació de dir ostres, ens heu fallat perquè ens vau dir que faríem determinades coses i al final aquestes coses no han passat. Correcte. De l'altre també et poses en la pell de l'altre. És a dir, hi ha una... La dualitat és a dir, tots funcionem a partir... Però és que poden ser les dues coses. Deixa'm acabar. És a dir, tu com a filòsof hauries de ser... Hi ha el punt aquell de dualitat que moltes... És a dir, la vida no és blanc i negre i hi ha determinades experiències vitals que probablement et fan canviar. Però, Pol, com jo he dit mil vegades en aquesta tertúlia, una cosa és
l'empatia moral, que amb això és molt desagradable anar a declarar un judici. Jo he anat, és molt desagradable, és una putada. No, no, i sobretot, només declarar si no entra a la presó. I sobretot quan creus que les teves motivacions són justes. I empatia, tota. Ara, responsabilitat política, tota. Llavors, quan tu has promès certes coses, una cosa és que ho agafis com a global. Però els polítics també han de tenir, han de passar comptes. I la gent està començant a voler passar comptes. És a dir, la gent està al Parlament per dir, escolti, aquí se'ns havia promès, una campanya basada en el retorn del president. Si no torna, què passa? Aquí se'ns va dir que ni un pas enrere, que quan el poble parlés, diguéssim, el candidat republicà més votat s'investiria, i ara aquí s'estan posant les coses. Què està passant aquí? I la gent està despertant, i a mi això em sembla una molt bona notícia. Bernat, no creus que d'alguna manera el que està passant és que probablement molts d'aquests polítics pensaven que l'1 d'octubre no s'arribaria a fer, o seria una cosa molt més menor, i que la mobilització ciutadana... Només acabo. Si els hi vam arrencar... Jo et recordo entrevistes del germà Bel i de diputats de Junts pel Sí dient que l'1 d'octubre seria un 9-N però repetit i que era una bajanada. Que la situació el supera. Que jo tinc memòria. Que la situació el supera. És a dir, el que estem veient avui, ara, les imatges que estem veient ara des de fa molta estona, és un petit tas... Si no el volien, el referèndum. De fins a quin punt la gent està a punt de mobilitzar-se quan té la sensació de dir, escolta'm, el que ens esteu dient no és el que ens veu dir. Evidentment. Per tant... alguna explicació ens mereixem, de tot plegat. I ho celebro i ho aplaudeixo. Quan diem el que ens vau prometre no és el que ens vau dir, i jo insisteixo, hem votat el que hem votat. Si estiguéssim amb tantes ganes de castigar, no hauríem votat. Hem votat el que hem votat, de veritat. No hi ha hagut ni un vot indepe de menys. Llavors, tu dius, ens van prometre i aquesta dualitat. Una cosa, jo recordo també que els nostres polítics deien, ostres, no se saltaran la seva pròpia legalitat. Algú s'esperava que aquestes causes fetes a mida, aquesta sedició, aquesta rebel·lió, se la inventarien així? Perquè això a mi no em cabia al cap, perquè si m'ho arriben a dir, potser ens ho haurien pensat. Jo no vull que hi hagi ningú a la presó. Per tant, si s'inventen una rebel·lió que, com tu saps molt bé, i com comentem sempre fora d'antena, necessita... Hasta Felipe González ho diu, necessita d'una violència, no ens podíem ni imaginar que s'ho inventen. Això no ens ho imaginàvem. Tu el que estàs dient és que ells tampoc es podrien haver... No haurien imaginat mai... Càrrec de rebel·lió i càrrec de sedició. Que forcessin el dret penal dient que hi ha hagut rebel·lió i sedició quan no n'hi ha hagut. Tu creus que en somnis Jordi Sánchez i Jordi Cuixart es podien imaginar que els fotrien a la presó per sedició? Doncs coneixíem molt poc el seu enemic. No, jo soc el primer que em poso en el lloc de les persones... Coneixíem molt poc Espanya. No, però jo soc el primer que em poso en el lloc de les persones que estan a la presó. Jo no m'ho pensava. I probablement a la seva situació abjuraria... És una mentida, això. Com ho va fer Galileu, perquè et trobes davant d'una situació personal i familiar molt dura. Efectivament. Molt dura. Inassumible. Ràpid, Francesc, em demana pas l'Ivan. No, em volia dir de què serveix pensar retrospectivament. És a dir, el que hem de fer és veure la força que tenim... Per no cometre els mateixos errors. Veure la força que tenim i mirar endavant. Jo crec que és interessant... Jo crec que és interessant mirar què és el que ha passat durant tot el mes d'octubre, què és el que va passar el 10... Mira, han passat tantes coses... Tenim 4 persones a la presó, no cal que n'hi hagi cap més, cap ni una més. Però per això hem de fer memòria, per no tornar a fer el mateix? Però perquè no hi hagi cap persona... Una frase. S'està demanant fer el mateix amb els mateixos vots. Ivan Medina. El mateix amb els mateixos vots. Com estan les coses aquí al Parc de la Ciutadella, on ja fa estona que hi ha gent concentrada per donar suport a la investidura de Carles Puigdemont, que finalment avui no s'ha pogut fer perquè Roger Torrent, el president del Parlament, ha ajornat finalment aquest ple. Com estan les coses aquí, Ivan? Bona tarda. Doncs bé, jo diria fins i tot que tranquil·les. Hi ha un moment que hem vist una petita rotllana, fins i tot de gent asseguda, interactuant, parlant i comentant una miqueta la situació, valorant-ho. Ens hem mogut, si podeu veure, fa qüestió de 10 minutets mal comptats, hem fet la connexió des de les portes del Parlament. Ens hem mogut, ens hem desplaçat perquè ha sigut el Parlament aquí, les sortides del Parlament, els companys de Ciutadans, han fet tot el passeig, tot amb Mossos d'Esquadra, fins aquí. Han sigut qüestió de 3-4 minuts, podeu intuir, 3-4 minuts, doncs home, que la gent anava escridassant, simplement. I, per exemple, gent que anava acompanyant a Ciutadans, i hem vist, per exemple, aquestes persones. Bona tarda. Hola, bona tarda. La jornada d'avui, com la valorem, què en pensem, com ho ha vist? Molt decepcionat, entens? Jo em pensava que avui tindríem nou president de la Generalitat, entens? I, noi...
Comprem molt bé amb en Torrent, que tingui por, que no és just, però aviam, si agafes un compromís l'has de fer. Si no, no el tenia que haver agafat. Decepcionat, avui, per tant, amb el senyor Torrent? Avui es tenia que haver escollit el president. Els ànims de Catalunya, com creu que estan ara mateix? Home, una mica decepcionats, eh? Estem... El Puigdemont tindria que haver... es tenia que haver escollit, entens? O sigui, no podem fer cas del que ens digui Madrid. El Tribunal Constitucional està totalment desprestigiat, entens? O sigui, el que va fer el dissabte d'això el desautoritza totalment, entens? Insubmissió i que vingui el que vingui, ja ho entenem. Si tu no et veus capaç de fer-ho, em sembla molt bé. Deixa el pas amb una altra persona. Ja, però home, si porta dues setmanes mal comptes, aquest home. Ja, però escolta, i què ha fet? Avui es tenia que escollir el president de la Generalitat. Deixi'm, perdoni, que parlem fins i tot, per exemple, en altres generacions. Hola, què tal? Hola, bona tarda. Bona nit. Vosaltres, com ho valoreu, la situació? Com ho heu vist? Com ho heu viscut? Bé, compartim la seva opinió, que estem una mica decepcionades i som crítiques, però també entenem que no és fàcil, que no és gens fàcil poder, no, fer les maniobres necessàries per investir. I veieu solució? Bueno, això, home, sí, no hem de perdre l'esperança, creiem que el poble és espectacular, o sigui, el que s'ha fet avui, el que s'ha fet durant els últims 7 mesos i durant els últims 7 anys és algo que no s'ha vist mai a la història, i els polítics, clar, costa estar a l'altura d'un poble tan compromès i tan valent com el català. Bona tarda. Bones. D'on veniu? De Lleida. De Lleida. Sí. A veure, el plàning del dia, quin ha sigut? Bé, bueno, ens hem concentrat a les 3 aquí al passeig de l'Arc de Triomf i res, hem estat manifestant, hem sentit els parlaments i després hem entrat aquí al parc de la Ciutadella. Hem menjat per això? Sí, i tant, sí. Sí, i fins quina hora estareu aquí? Teniu previst marxar en breu o...? Doncs no sabem què farem encara, sobre la marxa una mica. Són bons ànims. Sí. Molt bé, doncs ara mateix, diguéssim que a hores d'ara la situació és aquesta, al Parc de la Ciutadella, com podeu veure, l'ambient penso que parla per si sol, a vegades no cal afegir res més, i és aquesta la situació, amb aquesta tranquil·litat, amb aquest pacifisme, i esperant aquesta informació o algun tipus de novetat. Jo crec que no caldria afegir res més ara mateix. Moltíssimes gràcies, Ivan Medina. Nosaltres seguirem amb un ull posat aquí al Parc de la Ciutadella, el que pugui anar succeint, doncs, avui aquí, a les portes del Parlament. Deixeu-me parlar d'un tema internacional, perquè Polònia ha tirat endavant una llei que castigarà tothom que atribueixi a aquest país responsabilitats dels crims nazis o utilitzi les expressions camps de concentració o extermini polonès. Bé, aquesta notícia ha generat força rebombori a escala mundial. Doncs bé, precisament avui, aquesta casa, TV3, emet les 7 caixes, és un sense ficció, on Doris Sonheimer explicarà com la seva família va ser víctima del nazisme, i d'aquí uns minuts, a Tarda Oberta, la podrem entrevistar. I ara volem parlar del programa que tot just s'emetrà després del Sense Ficció i que complementarà aquesta emocionant història. I per parlar de tot plegat hem convidat el seu presentador, el periodista i cap de la secció internacional de TV3, Joan Carles Peris. Bona tarda. Què tal, bona tarda. Què tal, Joan Carles? Bé, el món d'aquesta nit farem... L'antisemitisme... Fixa't, passa en un país que coneixes molt bé, com és França. Exactament. Això està passant arrel de l'aniversari de la mort de Céline. Un escriptor que va fins i tot escriure pamflets radicalment antijuda. Un escriptor extraordinari, per altra banda, amb pamflets extraordinàriament rics literàriament antijudaics. I molts d'ells, ara que s'ha fet l'obra completa, o s'està fent l'obra completa, de Céline, subvien aquests pamflets, i fins i tot hi ha entitats que s'han negat, com el govern francès, que s'han negat, si no recordo bé. L'antisemitisme de Polònia és molt abans de l'ocupació nazi. Exacte, per això t'ho dic, però vull dir que tots els països tenen els seus problemes. A França és delicte, fins i tot, fer, diguem... Apologia. Sí, fer apologia, o fer... Fins i tot hi ha humoristes que són antisemites, o que fan bromes antisemites, o que són racistes i són perseguits per la justícia, no? Però per altra banda teníem també el cas de Charlie Hebdo, que per exemple anava molt enllà en la blasfèmia. Vull dir, són apories que en els mateixos països tenen discussions interessantíssimes en aquest sentit. I en el cas de Polònia poden ser condemnats a 3 anys de presó. 3 anys de presó, els que facin servir el terme aquest de camps de concentració polonesos. Extermini polonès. Clar, eren a Polònia, però no eren polonesos. Aquest és el seu argument. Tot això segur que té molt a veure amb el partit que està governant i amb decisions que ha pres últimament.
Sí, sí, és un partit... És un ultraconservador... Un partit conservador, molt nacionalista, que està doncs, tibant les costures sobre tot tipus de gèneres. En fi, és un repte important. Sí, que recolliu el testimoni del món 324, aquest nou món. Per tant, reflexió, un espai més llarg, més llarg, més llarg també. Que en la versió del món 324. Si em permets, per corporativisme, perquè jo vaig ser corresponsal durant un temps als Estats Units, recordar que una televisió pública necessita corresponsals, per informacions que he sentit últimament. Necessita corresponsals i aquesta cadena ha tingut extraordinaris corresponsals. Sí, senyor. És important que veiem el món amb ulls catalans. Per tant, preservem-los. Molt a favor. Són també una de les bases fonamentals d'aquest programa, a partir d'ara també. Molt bé, doncs moltíssima sort, Joan Carles Peris, que vagi molt bé. Estarem tots molt pendents d'aquest nou món. Molt bé, gràcies. Si et vols quedar, perquè estem molt pendents, vull dir, t'estàvem entrevistant, però també tenim un ull posat amb tot el que està passant avui als accessos del Parlament, on continua la gent concentrada, quan passen 10 minuts a les 7 de la tarda, encara hi ha gent, crec que tenim a la Mireia. Mireia, no la tenim. Un minutet i podrem connectar amb la nostra companya, amb la Mireia Seguí, perquè ens informi, ens digui, ens doni l'última hora del que està passant aquí. Hem viscut algun moment de tensió aquesta tarda entre els concentrats i els Mossos aquí al Parc de la Ciutadella, però sembla que la cosa ara ja està més calmada. Ara, de moment, la imatge aquesta dona una certa sensació de tranquil·litat i de calma. Diguéssim... En qualsevol cas... Una sensació d'autonomia. Dona una sensació, no? D'autonomia? Sí, d'autonomia. Està la cosa tranquil·la, és una autonomia. És meravellós que la gent es manifesti quan vulgui on vulgui i sense intermediaris. Jo avui estic molt feliç per les imatges que estic veient. Bueno, i sobretot perquè no hi ha cap incident. Bueno, sí, hi ha hagut una petita càrrega, hi ha hagut una persona que ha quedat ferida, però en tot cas són... Mira, el que és important... Sense intermediaris, insisteixo. Mireia Segú, al capdamunt del passeig Lluís Companys. Endavant, Mireia. Què tal per aquí? Jo li demanaré una altra cosa. Jo crec que avui el president parlarà de respecte al Parlament. És a dir, crec que s'ha d'exigir, i crec que el president avui ho demanarà, que es protesti, es faci el que vulgui, però que el president del Parlament és Torrent. Jo diria que hi ha, insisteixo, una molt bona notícia, i és que veiem que molts ciutadans que es declaren independentistes, que han votat a formacions independentistes, comencen a auditar-les. És a dir, comencen a demanar una cosa que en tots els moviments polítics es demana, que són resultats. I això és, insisteixo, una extraordinàriament excel·lent notícia. I punt número dos. Escolta, la gent està demanant claretat. És a dir, la gent li està dient als líders polítics, escolta, digui'm-me clarament, perquè a més tenim antecedents de què ha fet l'Estat i fins on ha arribat els polítics, a on vostès volen arribar. És a dir, la gent, deixeu-m'ho dir molt clar, ja no se'n passa milongues. És a dir, quan el senyor Torrent diu, escolti, jo faré un ple si es donen les possibilitats perquè pugui venir el president, no, escolti, és que ja sabem que aquest ple no es pot fer, insisteixo, si el president no ve, hi ha una rebel·lió. Per tant, la gent ja no se'n passa tot, i això és fantàstic. Tenim un altre punt de connexió al Parlament, la nostra companya Marta Catafal, ara en directe. Marta, endavant. Hola, bona tarda. Doncs sí, estem aquí davant les portes del Parlament i com podeu sentir i veure, doncs aquí continua la gent concentrada, tot i que l'ANC, que és qui havia convocat aquesta concentració, l'ha desconvocada fa cosa d'aproximadament una hora, dient que la gent se n'anés cap a casa. Però hi ha hagut gent que sí, que ja ha marxat, però aquí molta gent continua concentrada davant d'aquí les portes del Parlament. De fet, hem parlat amb alguns d'ells preguntant quina intenció tenen, perquè són 7:45 del vespre i de fet, veus que hi ha gent que no ve preparada ni amb menjar ni amb mantes, si és que tenen la intenció de passar la nit. Diuen que alguns estan aquí disposats a fer el que calgui, que si s'organitzen per passar la nit, que podria ser, doncs que ho faran. D'altres diuen que estan una mica a l'expectativa a veure doncs, quins són els moviments, perquè tot i que l'ANC ara ja ha desconvocat aquesta concentració, ara són els comitès de defensa de la República, de les diferents poblacions catalanes, que semblaria que s'estan organitzant per poder, doncs, seguir aquesta concentració al llarg de les properes hores i potser fins i tot d'aquesta nit. Marta, des d'aquí teniu la sensació que això va a la baixa, que segueix igual o que fins i tot pot créixer i la gent es pot quedar aquí hores i hores i fins i tot arribar a passar la nit?
Doncs us podria dir doncs, que sí que hi ha hagut gent que ha anat marxant, perquè nosaltres quan hem arribat aquesta tarda, aproximadament devien ser les 4 de la tarda, doncs hi havia ja tot aquest cordó policial al voltant d'aquí del Parlament, no deixaven entrar per cap de les entrades, només hi havia un accés del carrer del Marquès de l'Argentera, que era l'únic que deixaven sortir la gent que havien vingut amb els diferents autocars que havien organitzat l'ANC de diferents llocs de Catalunya, havien vingut, havien entrat, ens han explicat, gent gran que havien entrat perquè hem vist que doncs, ells podien entrar, que no hi havia cap problema, perquè la seva idea era manifestar-se de manera doncs, pacífica i deien que havien entrat sense cap tipus de problemes. Havien estat aquí una estona i alguns d'ells, doncs, quan nosaltres arribàvem, ells ja marxaven perquè deien que els autocars doncs, els esperaven i que havien de marxar. Llavors, amb el que us vull dir això, doncs, que sí que hi ha hagut gent que ha anat marxant, però aquí continua havent-hi gent. Parlaríem potser de 2 centenars de persones aquí encara concentrades i continuen amb animats, cridant, fent crits doncs, a favor de la llibertat. I llavors podria ser que si doncs, s'organitzen, com diuen, tot sembla que una mica ara s'ho estan parlant. Semblaria gent, això, no? La impressió que donen és que s'ho estan parlant i segons es vagin organitzant doncs, acabaran de decidir si passen la nit o no passen la nit. Gent jove, sobretot, et preguntava. I la mitja d'edat? La mitja d'edat, doncs diríem que a la tarda, quan encara hi havia llum de dia, doncs sobretot diríem que era per la gent que havia vingut de les diferents localitats catalanes, hem vist molta gent gran amb llaços grocs, amb bufandes grogues i que venien amb els autocars de manera molt tranquil·la. A aquestes hores hi ha gent més jove, tot i que a la tarda també hi havia gent jove, potser ja la gent gran ja ha anat marxant i ara aquí el que podem veure sobretot és gent de mitjana edat i gent jove. Moltíssimes gràcies, Marta. Doncs estarem molt pendents de tot el que pugui passar aquí. Les coses ara calmades. Això és la imatge que ens arriba en directe. Gràcies, Marta. Bé, escoltem les declaracions que ha fet avui el president del govern espanyol a primera hora d'aquest matí, Mariano Rajoy, a Televisió Espanyola. En aquesta entrevista s'ha preguntat al president del govern espanyol pel canvi de guió d'última hora, pel que fa a la impugnació de la candidatura de Puigdemont, i això és el que ha dit. Bueno, nos hizo cambiar de opinión una circunstancia que se entiende muy bien. En el supuesto de que el gobierno no hubiera interpuesto un recurso, hoy podría celebrarse la investidura del señor Puigdemont, bien porque delegara su intervención en una persona o bien simplemente por vía telemática. Con lo cual tendríamos que una persona que no está en el Pleno del Parlamento es elegido presidente de la Generalitat, vulnerando todas las normas del sentido común y de la lógica y de la razón. Mire, el gobierno tiene que estar en la mayor. Es decir, yo no tengo que pensar aquí en los riesgos que asumo, en los votos que puedo ganar ni en los votos que puedo perder. Yo soy el presidente del gobierno y tengo algunas obligaciones, y una de ellas es evitar situaciones disparatadas como esta. Recordem, perdona, que primer va ser el mateix Rajoy qui en declaracions a Onda Cero va assegurar que no podien recórrer un anunci sense pes davant del Tribunal Constitucional i tot just el dia següent Soraya Sáenz de Santamaría anunciava la impugnació a la candidatura de Puigdemont. El gobierno tiene que estar en la mayor, sí. diu Rajoy. Clar. No sé si d'alguna manera sembla que el president evidencia una extralimitació de poders. Home, això és evident, és a dir, que el Tribunal Constitucional va rebre un marró del govern i, de fet, va ser una situació molt inusual perquè pràcticament van estar-se un dia discutint sobre quina sentència presentaven perquè no es veigués que era un nyap jurídic com ho era, no? Com han dit molts professionals de la judicatura. Però jo crec que aquí el president espanyol, a la primera part de la intervenció, és molt honest. És a dir, el que està dient Rajoy és dir, escolti, nosaltres l'únic que ens deixa fora de joc és que Puigdemont torni. I amb això té, però, tot, i amb això té tota la raó. La frase que ha dit la Ruta, el gobierno tiene que estar en la mayor, vol dir, encara que haguem de forçar coses, encara que haguem de prendre decisions, és a dir, com la de saltar-se a la torera el dictamen del Consell d'Estat... Això va dir perfectament... Perdoneu. Això va dir perfectament Rubalcaba, que és una persona que coneix l'interior de l'Estat. El gobierno está dispuesto a pagar el precio para que Puigdemont no sea elegido o no sea investido presidente. És a dir, què vol dir això? És pagar qualsevol preu per evitar que una part de l'Estat marxi d'Espanya? S'ha de retorçar la llei, es retorça la llei, s'ha de pressionar els jutges, s'ha de buscar per tots els camins
Bueno, és que ho hem vist, aquests dies hem vist la pel·li Acorralado. Nosaltres hem vist coses que eren al·lucinants. La de l'Estalone. El Zoido és el xèrif de Rambo, la primera. És un tio que va buscar el Puigdemont pels boscos. Llavors, això vol dir que estan disposats a fer qualsevol cosa. Per això, perquè l'únic que els trenca els plans és que el Puigdemont torni. Jo començo a sospitar, que Rajoy no té cap interès en solucionar aquest problema. De veritat. Perquè no acabo d'entendre per què no poden esperar que Puigdemont, segons la seva lògica, és a dir, que Puigdemont sigui investit i després fan totes aquestes mesures després de la investidura. I començo a sospitar, i crec que hi ha a Espanya gent important, i crec que fins i tot gent de l'electorat del PP, que comença a sospitar que el pollastre que s'està muntant a Catalunya és en bona part estimulat pel mateix president Rajoy. En la seva lògica de pensament, jo crec que han subestimat l'enemic. I sobretot han subestimat el poder de convocatòria de la gent i el poder de mobilització, com ara mateix estem veient, que hi ha moltíssima gent davant del Parlament. I, diguéssim, la resposta irredentista catalana, normalment, diguéssim, històricament, i això igual, Bernat, tu em podràs corregir, sempre havia sigut una resposta molt més d'arribar al pacte, és a dir, de quan es tensava la corda fins a cert punt, però sempre s'arribava a un cert pacte. Aquest pacte no ha arribat, la gent segueix omplint els carrers, la gent segueix mobilitzant-se, i jo crec que probablement, no ho sé, el que no s'esperaven és que la gent aguantés... I a tot això, deixeu-me recordar que el Tribunal Constitucional, avui reunit en el ple, ha decidit no aixecar les mesures cautelars, per tant, es mantenen. Recordem que sí, es pot fer la investidura sempre que sigui presencial, és a dir, que Carles Puigdemont es presenti, per tant, no a distància ni telemàtica, ara demanen permís al jutge. Per tant, és realista la investidura de Carles Puigdemont? És a dir... Com ha de ser realista? Ha de venir, li ha de demanar... Rut, el Tribunal Constitucional... Amb aquest vídeo tindrem algunes respostes. Es presenta... Jo no soc tècnic, no soc advocat, no entenc molt com funcionen les lleis, però hi ha coses molt elementals que puc entendre fins i tot jo. El govern presenta un recurs al Tribunal Constitucional que es reuneix dissabte per decidir si l'accepta o no l'accepta. Entens? És o està embarassada o no està embarassada. No pot estar una mica embarassada. És a dir, o l'accepta o no l'accepta. Val. Què fa? No decideix. És a dir, no es planteja la qüestió primera, des que si tu em demanes una cosa, jo primer he de valorar si l'accepto o no l'accepto. Simplement, no només no fa això, que és decidir si sí o si no, si blanc o negre, si puja o baixa, sinó que es dedica a legislar o a marcar, a condicionar sobre el tema, al fons del que està plantejat. És que hi ha un bien mayor, Francesc, que és la unitat d'Espanya. Però aleshores que digui que sí que accepta a tràmit, que sí que accepta la petició del govern. Saps què passa? És que la petició del govern és, de manera flagrant, un frau de llei. És a dir, que és fer servir una llei per una altra cosa per la que no està pensada. Això és flagrant. Aleshores, el Tribunal Constitucional sap que no pot admetre tràmit. Però l'Estado... Per això està... Primer, el Consejo de Estado l'enmienda la plana. Segon, el Tribunal Constitucional encara no ha acceptat la impugnació, o sigui, no ha dictat sentència, no ha fet sentència. Són medides cautelars. Aquí ja estem parlant de procediment. De procediment absurd. Sí, que jo tampoc sé, no soc tècnic, però això hauria de dir algun constitucionalista, si pot el Tribunal Constitucional dictar mesures cautelars. Un membre del Tribunal Constitucional... S'han acollit a un article determinat per poder fer-ho. Sí que pot, però hi ha teories que en teoria... El mateix dissabte. Escolta'm una cosa, estem parlant d'una cosa més seriosa. Les mesures cautelars són, si acceptes la impugnació, òbviament. Acceptes el recurs i després... Per ells impulsar les mesures cautelars... Però és que no ha acceptat, encara no s'ha acceptat. Però per ells, l'important per ells era limitar aquesta investidura. Per això amb les mesures cautelars en teníem prou. La limitació de la... Un moment, la limitació de la investidura és que no fa falta anar al Tribunal Constitucional. O sigui, és de calaix. És de calaix. O sigui, que... Mentre el president no vingui. Per què és de calaix? Mentre el president no vingui. Llavors jo crec que el president ens hauria d'explicar tots avui si vindrà o no. També tens una mica de raó. No, Alejandro? Jo crec que el president avui a les 8 ens hauria de dir... Probablement en aquest vídeo... És a dir, el que ha quedat palès després del discurs de Roger Torrent, on posposava el debat d'investidura, és que això ha sentat molt malament a Junts per Catalunya.
d'alguna manera, suposo que en el vídeo aquest de Carles Puigdemont hi haurà una certa resposta a què és el que farà Junts per Catalunya. Mira, moment, per contestar això. Un moment. O sigui, malgrat el que està dient Roger Torrent, que diu que manté Puigdemont com a únic candidat, s'està obrint la via per escollir un nou candidat, creiem? Esquerra Republicana probablement està pressionant. Durant aquests 10 dies, una de les coses que passarà és que suposo que Esquerra Republicana intentarà pressionar Junts per Catalunya perquè s'ho repensi i nomeni un altre candidat. Hi ha una part del PDeCAT que probablement... Però per això Roger Torrent també ha congelat aquest tempo, perquè no només passa la pilota al Tribunal Constitucional, sinó passa la pilota a Junts per Catalunya dient-los, ei, nois, si el president no ha de venir, i per tant hem de fer un govern realista i autonomista, almenys que no pringui el president a la mesa. Però això, que això és de calaix. Llavors, el que és important és que els polítics catalans d'una vegada comencin a explicar a la gent el que faran, que és una cosa que, insisteixo, passa a tots els països. Doncs 15 minuts i tindrem aquest vídeo de Carles Puigdemont aquí. Si el president no té la intenció de tornar, ho ha de dir, perquè, entre altres coses, Junts per Catalunya, i això jo ho he preguntat a gent de Junts per Catalunya, diuen que ells tenen un pla B, però no el volen explicar. I el pla B és senzillament que un altre sigui president. És que no hi ha més... Hi ha de ser un diputat... Sí, però sempre ha de passar per una investidura simbòlica de Carles Puigdemont, que d'alguna manera és... Però la investidura simbòlica no es pot fer perquè hi ha de ser. És a dir, el que t'ha dit el Tribunal Constitucional és, escolti, la investidura només passarà si la persona amb carn i ossos de Carles Puigdemont està allà. La mesa pot desobeir. És igual. No, no, no. Això és com un examen. La mesa pot acceptar la via telemàtica o la via delegada. El que el president diu és, feu això, desobeïu i us la impugnaran i jo em quedo amb el valor simbòlic. I el president del Parlament li diu, sí, i jo em quedo amb una condemna del Tribunal Suprem. Llavors, pel teu símbol, jo no risco la meva vida. Això és el que està passant. Llavors, al final, perdoneu, tothom té la seva part de raó. Per això, jo crec que és molt més lògic que els polítics ens diguin, escolti, tots nosaltres, el sobiranisme, potser ens hem d'esperar uns mesos o hem de tornar a fer eleccions, però nosaltres estem disposats a fer això. Perquè si tu vols restituir la Generalitat, tu el que has de fer és tornar. De fet, el que no havies de fer era marxar. Tres opcions per Puigdemont. Si ve, és que el que està dient el Barrat. Ha de dir, si ve és per fer què, no, sí, ser president i per fer què, dic claretat i, no, i faré durant 4 anys faré això, que pot ajudar bastant i a molta gent, sobretot els que estan a la presó. Segon, no venir i dir renunciar. I tercer, enrocar-se i buscar noves eleccions. De moment el que ha aconseguit... No hi ha més, és que no hi ha més. De moment el que ha aconseguit... De moment el que ha aconseguit el president Puigdemont, des de l'exili, és deixar en evidència, per no dir en ridícul, el Tribunal Constitucional, obligant-lo a fer una cosa impròpia, que els mateixos exlletrats del Tribunal Constitucional, hi havia un Twitter, no sé de quin d'ells, un dels magistrats que ha passat pel Tribunal Constitucional, qualificava els seus companys de bojos, de que s'han tornat bojos. Això és el que ha aconseguit, de moment, Carles Puigdemont, president de la República Catalana. Ja ho ha aconseguit ell sol, entens? El que està fent Carles Puigdemont no ho podem saber perquè depèn de moltes coses. Però Francesc, això que dius que tens raó, té un problema només, que és el límit temporal. No sabem el límit que té. Sí que el sabem. Està jugant un pols. El sabem. Està jugant un pols en molts àmbits. Però té un límit temporal. Té el límit d'aquesta investidura i d'unes eleccions. No, si estic d'acord amb tu. Ara, aquest pols Puigdemont no el pots jugar. A no ser que digui, escolti, jo faré eleccions fins que vostès parlin amb mi, que és una altra possibilitat. És a dir, jo em presentaré a les eleccions. Entrar a dintre del cap del president i recomanar-li el que ha de fer, no sé, a mi, de moment, m'ha sorprès moltes coses del president Puigdemont. I jo no li donava tanta vida. D'acord, però... I crec que tota la gent que feu pronòstics... Que no fem pronòstics, que no fem pronòstics, que hi ha possibilitats... Deixa'm atacar-te una mica, home, deixa'm atacar-te... Però és que no estic fent pronòstics. Tota la gent que feu pronòstics, heu quedat...
Heu quedat desconcertats davant de la situació, perquè és una situació tan complexa que ningú la podia preveure. Francesc, però tothom fa pronòstics davant d'aquesta situació, perquè com que no hi ha res real i decidit, al final acabes fent elucubracions. No sabem... Acabes fent elucubracions de tot. Sí, però, perdona, però hi ha situacions que són així perquè hi ha límits. És a dir, jo puc equivocar-me en les prediccions, però és a dir, si el president Puigdemont no pot fer la seva investidura, aquest país hi haurà eleccions. Bernat, un factor que no controlem. O un altre president. És que no hi ha més. Bernat, no sabem en aquest moment la feblesa o la fortalesa que té el govern de Rajoy. No ho sabem. No sabem, la gent... No sé si... Està nerviós. Que està nerviós, segur. El que hem vist l'última setmana és que ha actuat de manera com no l'havíem vist actuar mai. Histèrica, amb nervis. Ara mateix acaba de reconèixer en una ràdio que s'ha corregit ell mateix. Una cosa... No havia fet mai. Mai l'havia fet. Per tant, no sabem en quina situació està, diguéssim, el govern espanyol. Per tant, ara el que s'ha de fer és mantenir el pols. 9 minuts i seran les 8 en punt de la tarda. Seguim punxant aquesta imatge en directe del Parlament de Catalunya, dels accessos del voltant del Parlament. Ivan Medina, què està passant ara? Hola, bona tarda. Doncs bé, ara ja quasi diria que jo podria definir l'ambient de tranquil·litat absolut. Ara ja no és que la gent vagi marxant, però està valorant a veure què fa. I sí que hi ha algun nano, per exemple, com els que ens hem trobat, bona tarda. Bona tarda. Que estava plantejant-se l'opció valorant que potser es queda a dormir. Ha portat aquí l'esterilla, el sac, va ser ben preparat, eh? Anava, sí, bastant més preparat, però m'hagués quedat, si realment s'hagués quedat molta gent. Vull dir... I com ho veus? Crec que no pinta tot gaire bé a l'hora que es quedi molta gent, no? M'hagués agradat que hi hagués hagut més força, la veritat, perquè a més veig que hi ha una presència policial descomunal i no, jo no tinc gaire bona experiència amb els Mossos d'Esquadra, perquè el desallotjament de Plaça Catalunya doncs em van demostrar una mica el que eren, no? I llavors, jo per si de cas ho he dut, però vaja, que valorant-ho encara no sé ben bé què és el que faré. Sopar portes alguna cosa per això? Porto aigua. Ah. Porto aigua i sopar m'hauria d'espavilar, però bueno. Aigua... Amb qui has vingut? Amb ell. Jo. I tu també estaries disposat a quedar-te a dormir? Veiem el que n'hi ha, de moment no. No està en la cosa com per quedar-se a dormir. N'hi ha molt de moviment, està la cosa molt mal separada, no sé, aviam, com t'escorre la nit, però bueno, aviam com queda la cosa. Això es comentava, hi havia aquesta opció que hi hagués gent que valoressin que es quedessin a dormir, sembla que no agafa molta força. A veure, hola, bona tarda, bon vespre. Bona tarda. Els nanos, per exemple, aquests nois que tenen la intenció de quedar-se a dormir, què els hi diem? Jo els aconsellaria que anessin a casa. No ho veu clar, això. Fa moltes hores que estan els antiavalots aquí. Això és el consell d'àvia, el consell de mare, no? El consell d'àvia. Molt bé, vostès des de quina hora porten aquí? Des de les 4 de la tarda, i elles des de les 9. Des de les 2. I per què han vingut vostès aquí avui? Defensar Catalunya, fill meu. Està claríssim. Però quin missatge volen enviar? A Puigdemont, és el nostre president. I com valoren la situació d'avui en dia? Digues, Pol. A veure, que em pregunten des de platós. Disculpi. Aquesta senyora està aquí perquè creu que avui s'hauria d'haver investit a Carles Puigdemont? Vull pensar que sí. Em pregunten si vostè està aquí perquè creu que s'hauria d'haver investit Carles Puigdemont avui. A veure, si té que anar a la presó, no. Més val que es quedi a Bèlgica que no 30 anys aquí a la presó. Des de Bèlgica pot fer molta feina. Hi veu algun tipus de solució, vostè? Ho guanyarem. Sabran sortir-ne d'aquesta. Estan demostrant que saben sortir-se'n. Tenen plan A, B i C. I vostès què en pensen? També pensen el mateix que la seva companya? No, és que no estava pendent. Ah, molt bé, estupendo. No estava escoltant a l'amiga, molt bé. No, li estava... Està molt bé, això. Li estàvem preguntant simplement que què en pensa vostè de la jornada d'avui i el fet que el senyor Puigdemont, doncs, al final no hagi sigut investit. Bueno, per a mi, al principi m'he frustrat una mica, però després, llegint tot el que havia explicat el Roger Torrent, doncs l'he entès, però hem vingut aquí a donar suport. Encara que ja sabien que no havia investidura, doncs hem vingut aquí a donar suport. La decisió del senyor Torrent d'haver posposat això, d'haver-ho ajornat, com ho valora? Home, nosaltres volíem la investidura avui, però pensant-lo bé després en fred, una mica en calent, t'ha estat greu, no? Però després pensat en fred, crec que ha sigut el millor. Jornada, situació que s'ajorna, arribarà una altra data, un altre dia, i tornarem?
Nosaltres? Sí, vostès. I tant. Si fa falta demà. I tant. Hola. Sí, sí. Ai, miri, esperi, que hi ha algú que... És el típic moment aquell que algú l'està saludant per la tele. Saludi, home, si som TV3. Home. Hola. Molt bé. Bueno, independentment de com vulgui saludar-se per la tele, cosa que agraïm, cosa que felicitem, que hi ha un familiar que està veient TV3. Sí. Com valora aquesta jornada d'avui? Els ànims, com estan? Com està vostè? La valoro positivament. Amb aquesta incertesa, que si sí, que si no, però positivament. I penso que tenim que sortir al carrer i lluitar per la república, perquè som república. Molt bé. Doncs gràcies, en tot cas. Li envieu un missatge tranquil·litzador a la família. Aquí tot bé, no? Sí, sí, estem molt bé. L'ambient bé, no? Mama, Mònica, hola. Doncs la Mònica, la mama, l'ambient, aquest és una miqueta, ara com veieu, els ànims i l'ambient hores d'ara a les portes del Parlament, escats minuts de les 8 del vespre. Sí, senyor, 5 minuts queden. Gràcies, Ivan. Per les 8 del vespre, doncs. Gràcies, Ivan. Aquest és el sentiment majoritari, ens explicava l'Ivan. I ha dit, adéu, adéu. Per tant, sentiment majoritari de suport a la candidatura de Carles Puigdemont, malgrat ja la gent sabia que s'ajornava a aquest ple, la gent està concentrada. Sí, però Ruth, fixa't aquesta senyora que diu, jo em sento decepcionada perquè avui esperava que s'hagués investit Carles Puigdemont, i quan li preguntes sí, però si s'ha de passar 30 anys a la presó, aleshores doncs prefereixo que quedi a Brussel·les, no? Doncs tot no pot ser. És molt interessant, jo insisteixo en un fet, la gent quan li fan promeses se les creu. I això és extraordinari. Són d'aquelles frases teves. La gent quan fa promeses a les creu... I les comença a auditar. Llavors, el que diu aquesta senyora té una tercera opció, que és la que jo he dit, la via insurrectiva. És a dir, si ve aquí el president, se l'ha de protegir. I hi ha mesures per protegir-lo. Avui tots els grups de l'oposició, tant Ciutadans, PP, PSC i Catalunya en Comú Podem, han fet una petició a la majoria independentista que busquin un altre candidat de cara a la investidura. Per cert, Xavier García Albiol ha fet una crida a Inés Arrimadas perquè intenti formar aquesta investidura, malgrat els números no surten. Doncs que prengui a sumar el senyor García Albiol, que mai no és tard. No pot fer una investidura a la senyora Arrimadas. Però tota la gent... Amb quina intenció? Que comenci a córrer el calendari, potser? Li demana al Viola Inés Arrimadas que intenti fer aquesta investidura o mostrar també la vulnerabilitat, en aquest cas, a Ciutadans per no aconseguir. Els partits han de proposar un candidat i s'ha de votar, i la senyora Arrimadas no té el suport necessari pels comuns com el PSC s'ha mostrat no a favor. Jo estic a favor de García Albiol. A mi m'agradaria veure una... Estàs a favor de García Albiol? Sí, en aquest sentit, sí. És a dir, hi ha moltes coses, segurament, però a mi m'agradaria veure una fotografia d'Inés Arrimadas trobant-se amb Puigdemont a Brussel·les, intentant, aviam, parlar no passa res. Molt a favor del que està dient el... O una foto amb Marta Rovira, per què no? O amb la gent de la CUP, per què no? És a dir, per què no? O l'Iceta, és a dir, ho vaig dir fa unes setmanes, és a dir, per què Miquel Iceta no ha anat a Brussel·les a reunir-se amb el president Puigdemont? Home, perquè ha impulsat el 155, entre altres coses. Però són polítics, es tracta que facin política. És a dir, és que... Pregunta. Perdona, el primer... Per les dues parts, no? Hi hauria d'haver-hi que pregunta. Clar, és que el que primer ho faci tindrà un marge moral de respecte del segon. Jo soc el primer que ha començat el diàleg. Pregunta. Un moment. Tenim aquí una imatge preparada. Ho veieu? No. Un moment, que ho explico. No hi m'has preguntat. Sí que hi m'has llamades. Hi m'has llamades. No, però que ho explico als espectadors. Em diuen que estem posant aquest cas, aquesta imatge, on Carles Puigdemont, d'aquí a 2 minuts, no? A les 8 de la tarda, Oriol, ha d'aparèixer Carles Puigdemont. Però és un directe. Però aquí, amb la bandera... Farà una roda de premsa en directe. Per tant, no és un vídeo, que m'esteu liant avui. No és un vídeo, eh? És un directe, eh? És una compareixença en directe de Carles Puigdemont. Però no ens havien dit... Vol ser el president de tots els catalans? La informació és canviant. Jo crec que si fos un vídeo no tindria sentit que es gravés aquest escenari buit, no? Puc dir en exclusiva? Evidentment que és. Que si fos un vídeo gravat no tindria sentit que ara hi haguessin imatges sense el president. Jo defenso... Per això pensem que és en directe, clar. Jo defenso el que acaba de dir l'Alejandro. És impropi que el president de la República surti amb la bandera estelada. Si és el president de Catalunya, és de tots els catalans, i no només dels que... Per tant, això és una imatge en directe de Lovaina, on avui Carles Puigdemont tenia previst participar en un acte. Per tant, un minut i en teoria ha d'aparèixer Carles Puigdemont. Pregunta, dispara. Pregunta, qui té preguntes?
Pregunta. Des de les 9 del matí que estàs de tertúlia. No, pregunta. I acabaràs a les 11 de la nit. Per tant... pregunta. Ja no m'acordo. Sí que m'acordo. Ara, si Puigdemont diu que no ve, que no ho dirà, però si diu que no ve... Que no vindrà. Sí. I el president del Parlament fa una altra ronda, Esquerra Republicana... I per què puges el mentón? Com si no, perquè estic així com pensant. De vez en cuando pienso. No, però està... Esquerra Republicana... Un pacte Esquerra Republicana amb Comuns... No, jo no dic això. Jo dic que Esquerra Republicana presentaria com a candidat a Puigdemont una altra vegada. Claro, sí. Sí. Jo crec que sí. Però escolteu, no teniu la sensació que aquest... Aquesta és la pregunta. Ara per ara no. Aquesta és la pregunta. No teniu la sensació que aquest vídeo, que ara veurem en un minut, és... Aquest directe. Aquest directe és fruit de la decisió de Roger Torrent que els de Junts per Catalunya no s'esperaven i que, per tant, el que dirà ara, ja només el fet que estigui la bandera independent, que estigui l'estelada i no la senyera, sí, ja és una declaració d'intencions. I no sé si, Bernat, tu que potser coneixes més a Carles Puigdemont, la sensació que tenim alguns de que en aquests dos mesos hem conegut un Puigdemont que no havíem conegut durant els 2 anys de president de la Generalitat, clar, en el sentit de veure un personatge que et pot sorprendre, jo a vegades dic-lo al Maragall, no? Personatges que no obeeixen, que no són dòcils a les instruccions de partit i que tenen sortides que no t'esperes. I en aquests 2 mesos, o en aquests 3 mesos, des que fa aquesta, 2 mesos que està a Brussel·les, aquesta capacitat o aquesta capacitat de sorpresa és aquí, molt... Aquí hi ha 2 factors que responen al que tu expliques. Primer, quan Puigdemont arriba al govern, hereta un govern que és del Mas. I, per tant, la pressió del masisme i la pressió dels sectors més, diguéssim, més conservadors de Convergència són molt més palpables. De fet, durant molt de temps, fins i tot quan Puigdemont arriba a acords amb Esquerra, l'entorn d'Artur Mas truca als consellers masistes perquè els torpedinin. Tant és així que molts d'ells, Puigdemont els acaba cessant. No a Santivila, curiosament, per exemple. I després hi ha un segon punt que l'hem explicat moltes vegades, que és antropològic. Les coses des de l'exili, és a dir, quan tu ja t'has desfet de tots els teus lligams i has perdut pràcticament tot, et queda molt poca cosa a perdre. Llavors jo crec que ara Puigdemont està amb un pols amb l'independentisme. És a dir... Un pols amb si mateix, no? També amb si mateix, però fixa't que fa poques setmanes l'independentisme, que aquesta és una mica la queixa d'Esquerra, en certa manera havia claudicat i sectors d'Esquerra i del PDeCAT deien, bueno, nois, ara garantim una legislatura tranquil·la, intentem que la gent que està hostatjada al trullo doncs surtin, perquè si nosaltres esvalutem el galliner, aquella gent és la penyora que l'Estat sempre emprarà per tarallar-los, i per tant tots tranquils. I de sobte, quan Puigdemont veu que també la seva presència perilla i que per tant el valor simbòlic d'una presidència, per dir-ho així, unilateral perilla, ell activa el turbo. I ara el president, com em diuen els seus col·laboradors, va a saco. A saco. Jo no sé. Què més pot perdre? A saco vol dir intentar la investidura telemàtica o delegada fins al final, o fins i tot... O delegada... És que, de fet, ell... I si no ho bloquejarà. És a dir, si no ho bloquejarà, ja anirem a unes pròximes eleccions. A més, amb les eleccions ell hi guanya i Esquerra hi perd. A més, és unes eleccions... I mantens el 155 durant tot aquest temps, eh? Escolta, si la Generalitat... Però, escolta, té una lògica. És a dir, jo estic a favor de les eleccions. És a dir, la Generalitat és una intervenció contínua. Com s'ha demostrat a través del procés, el govern no necessita el 155 per intervenir-te, les finances, l'autonomia, la policia... L'Estat té el poder... O sigui, la Generalitat és una entitat espanyola, per entendre'ns. Per molt que nosaltres... Sí, però si Puigdemont bloqueja aquesta situació, el 155 el tindrem multiplicat per 3. I? Escolta, com més es demostri que som un poble ocupat i intervingut, millor. Llavors, això és el que vol demostrar el president. En aquest moment hi ha una política... Què hi perdem? Una política de no... d'impossibilitar el retorn a una lògica i a unes institucions autonomistes. I el que està fent el president és dinamitar no només la lògica judicial i política espanyola del Tribunal Constitucional, sinó de fer impossible que aquí les institucions autonòmiques tornin a funcionar mai amb una certa normalitat. Jo crec que, no sé si Puigdemont serà o no serà president, jo crec que ho aconseguirà, però si no ho fos i n'hi hagués un altre, aquest altre president, per ser un president lliure, no podria estar en el Palau de la Generalitat. Hauria d'estar fora d'Espanya. Perquè qualsevol president que presideixi la Generalitat i es mantingui a dintre del territori espanyol estarà sota la tutela d'un poder judicial
que d'un pujar judicial totalment polititzat. Per tant, Alejandro, només és a dir, ha de complir la llei. I això és el que està, això és el que estem veient amb estabilitat amb les institucions. Amb el lideratge, això estem veient amb el lideratge de les entitats. Oh, vale. És a dir, que no hi ha en aquest moment un lideratge que pugui dirigir la mobilització que la gent demana en el carrer. Perquè qualsevol persona que es manté, inclosos nosaltres, que estem sota vigilància i sota sospita, és a dir, qualsevol polític o qualsevol líder que faci política des de dins de l'estat espanyol està sota la tutela del sistema judicial espanyol. Veure, per tant, no som lliures, és que és evident. Que no és així, s'ha fet política no durant els últims 40 anys. I no és així. La no cosa és que així. Si tu quin decideixes... No Alejandro, quin és l'únic president, lleis, pues, quin és final, president lleis, català que no ha tingut tribunals. Problemes... Alejandro, quin és l'únic president català que no ha tingut problemes judicials? Bueno, se los han buscado, eh? Digue'm, quin és l'únic que no ha estat investigat? De la el Margall, el Montilla. No? Montilla. No? El Montilla. Ja. Però i què? Però sin motivos. Pasqual Maragall com està investigat? No, el Maragall. En els últims anys de procés, els nacionalistes i els indepes. Perdoneu, deixeu-me explicar. Deixeu-me explicar que hem tret aquesta... Excepte Montilla, que no ho sabem explicitament, tots els presidents que han entrat al Palau han sortit autonomistes i han sortit independentistes. I els francesos són també els últims presidents de França, també han passat tots per al Palau. Hem tret la imatge perquè ara em comuniquen que ha suspès la compareixença a Lovaina, a la ciutat belga, ell, la seva compareixença, Carles Puigdemont. Oi que sí, Oriol? M'esteu explicant això. Per tant, penjarà el vídeo a les xarxes socials. I l'ensenyarem tan bon punt, doncs, estigui penjat aquest vídeo. Bé, ja veieu que les informacions són totalment contradictòries, per segons. L'hora aproximada, en teoria, era les 8 de la tarda, passen 6 minuts de les 8 de la tarda, ho dius perquè tens pressa. No, per Catalunya el que faci falta. Escolta'm una cosa, per tant, ara mateix, amb un ple d'investidura ajornat, fins que es pugui fer amb garanties, deia avui el president del Parlament, Roger Torrent. Per veure què significa això. Què significa? Què significa? Quan s'ha de fixar la propera data d'investidura? Qui ho ha de fer? Hi ha 10 dies. Hem de pensar que el rellotge no corre fins al moment en què es produeix la primera votació del debat d'investidura, votació que encara no s'ha produït. Clar, o sigui, el termini, diguéssim, era fins al dia 31, a les 12 de la nit, és el termini màxim per votar la investidura, sí. Però com que no ha tingut lloc, per tant, no corre el calendari. Exacte. I és acabats aquests 10 dies, que aleshores s'hauria de veure si es proposa un altre candidat o què és el que es fa. Jo crec que abans d'una proposta d'un altre candidat, crec que hi ha possibilitat d'una dimissió del president del Parlament. És a dir, perquè realment del president Torrent està en una situació dificilíssima. Que no me'n surto. Està en una disjuntiva duríssima. Val? I és possible, que aquest... Bueno, que tu assumeixes una responsabilitat, però si veus que has de trair els teus principis per tirar-ho endavant, doncs el més lògic i el més sa i saludable per ell, per la seva salut i per la seva família, és dimitir. Però pots arribar a una situació de bloqueig tan bèstia que al final... Diguis, escolta'm, bueno, ja el faig el pas al costat... És que passa, sí, però, en aquest moment... Però després ha de venir un altre. És sí. A dir, a veure si ens entenem. El que diu... Sí, ha de venir un altre, però probablement serà un candidat més ben vist per part de Madrid. Una de les coses que per mi hauríem d'entendre d'aquest procés que ens ha portat fins aquí és que sovint els polítics ens han dit coses que no volien dir res. És a dir, si el president Torrent parla d'una investidura amb garanties amb Carles Puigdemont, això no existeix. A no ser que, insisteixo, Puigdemont arribi al Parlament i digui, escolti, aquí ens saltem les lleis. I, per tant, anem a fer una insurrecció. Per tant, l'excusa d'una investidura amb garanties, és a dir, a partir de la qual es respecti des de la legalitat espanyola el candidat que proposa el Parlament, no existeix. Per tant, insisteixo, deixem de marejar la perdiu, perquè després del Roger en vindrà un altre, o del Roger Torrent en vindrà un altre, després del Puigdemont en vindrà un altre, però el quid sempre serà el mateix. Ens saltem la llei espanyola i paguem per guanyar o no ho fem. Si no ho fem, escolta, doncs diem-li a la gent que fem una legislatura autonomista i Santes Pasqües, perquè el que és fotut és quan estàs als dos llocs, perquè llavors pagues com si fessis una cosa que no acabes de fer, que és el que ens ha passat. La gent no vol escoltar la segona opció. Estàs demanant una cosa que ja s'ha fet i que no, i ha passat el que ha passat. No s'ha fet una insurrecció. I què ha passat? Que l'estat espanyol ha quedat en ridícul i que hi ha gent innocent a la presó. Què més ha passat? Què més ha passat, Alejandro? I no et sembla suficient? La insurrecció és el que volia fer la gent el 27 d'octubre. Estàs demanant
saltar que la independència lleis, unilateral. Continuar amb la estabilitat jurídica i institucional de Catalunya. Evidentment, evidentment, paga, Alejandro, evidentment, perquè hi ha un problema... Quan hi ha un senyor a no sé on mirant el mapa del mundo, però saps per no què? Pensa que els catalans vulguin ser però, una nació, saps que, dona igual. Saps què passa? Sí, que hi ha un problema polític, ja està, que no es resoldrà, sí, que no es resoldrà que amb lleis. No... Hi ha un problema polític. Hi ha un problema polític, bueno. Tu el reconeixes, un problema polític. El, home, el problema que és que a Madrid... Hi ha un problema polític. Vale, tenim la societat catalana dividida en dos. Pues, carai, tu deus conèixer ja gent a Madrid. Llavors, truca a Madrid parleu, i explica'ls que hi ha un problema polític. Com si tinguéssiu una majoria social suficient per fer les coses que és igual, voleu fer. I és no igual tenim, si som més o menys. No som suficients, són suficients per, teniu, per, no, teniu la, per ser una part substantiva. La majoria parlamentària en un Parlament és igual, autònic. És igual. Hi ha un problema polític. S'ha de negociar. Vale. Això no resoldran les lleis. Perdona. Es restableix el Parlament autonòmic que teniu amb un president i després comença a negociar el que vulguis. Però si no, què fas? Què estàs fent? Forçar res. A l'altre ja a negociar. Portes dos anys forçant i no has aconseguit res. Com que no? Ni Europa, ni a l'estat espanyol, Alejandro, et sembla poca cosa deixar en ridícul, no, ridícul el Tribunal Constitucional el cap de setmana aquest? Et sembla poca cosa? Deixar en ridícul a l'estat espanyol? Ja, però tu creus que no? No, no, no has aconseguit cap... No. Tu creus que l'independentisme no ha erosionat l'estat espanyol? Sí, no l'ha deixat en evidència? T'agrada això, erosionar l'estat espanyol. La veritat... Escolta, que negociï l'estat espanyol, que reconegui que hi ha un problema polític. L'estratègia de fer una independència en contra d'Espanya és errònia. Hi ha un problema polític o no hi ha un problema polític? Perquè al final has de negociar. Hi ha un problema polític. Has de negociar. Però perdoneu, però hi ha un problema polític o no? Moment, senyors, a mi m'erosioneu vosaltres, sí, si parleu dels dos a... Però, durant aquest temps, hi ha hagut alguna cancelleria, algun ministre d'Afers Exteriors que s'hagi mostrat favorable a tot el procés català? Jo crec que això, si li preguntes a la gent que s'ha anat a manifestar-se davant del Parlament, li importa res. Pues vale. Res. Estamos en un cosmos. Esperàvem coses d'Europa. Si no venen, què hem de fer? Acotar el cap? No. No, doncs continuarem. Costarà més, costarà més anys. Però, escolta, jo pel que veig, escolta, que això s'acabarà el dia que la gent deixi de donar suport al sobiranisme i deixi de donar suport a aquest sobiranisme que ho estem veient avui, que és un sobiranisme insubmís. Amb això estic totalment d'acord amb el Bernat. És a dir, i aquest sobiranisme insubmís, que encara hi ha un sobiranisme, diguéssim, més o menys condescendent i que voldria pactar, però quan passin sis mesos i com a mesura que aquesta situació es tensioni més, la gent insubmida serà cada cop més gran. I jo no crec que sigui cap disbarat que en les eleccions d'aquí dos mesos, perquè hi haurà unes eleccions d'aquí dos mesos, la CUP tingui 30 diputats. No ho veig cap disbarat, perquè s'han vist coses més grosses. Per tant, tu creus que anem a un escenari de noves eleccions? Jo crec que anem a un escenari de confrontament més greu del que hi ha en aquest moment. I que el que hem vist en els últims mesos serà poc amb el que veurem en el futur si l'estat espanyol no reconeix que hi ha un problema polític. És que és evident. Perquè d'aquí quatre mesos hi haurà 40 persones a la presó. Per resumir. Per resumir. Al meu entendre, i a més s'ha demostrat, i insisteixo en les declaracions importantíssimes de l'Alfredo Pérez Rubalcaba de fa una setmana, l'estat espanyol està disposat a aguantar tota quanta erosió. És a dir, per mi la tàctica del sobiranisme de dir, escolta, nosaltres resistim perquè l'estat acabarà implosionant, deixeu-m'ho dir ara que ja no estem en horari protegit, en la seva pròpia merda, és a dir, al final serà tan bèstia el que s'obligarà a fer l'Estat, serà tanta la pressió als jutges, serà tanta la vergonya que patirà l'Estat que, per dir-ho així, morirà d'explosió. Això per mi és una tàctica equivocada, perquè Espanya, per mantenir la seva unitat, farà el que sigui. Durant molt temps ha fet terrorisme d'Estat, durant molt temps ha fet, vaja, el que sigui. Bueno, ara, fins i tot el rei, no? Hem tingut un discurs del rei. Ara, tot, farà el que sigui, i a més ho ha de fer perquè els estats moderns, diguéssim, però sobretot preserven la seva unitat. Dit això, per mi el que està passant avui és el que també va passar a l'1 d'octubre, i és que quan el poble se n'adona del seu poder, és imparable, i no el pot parar ni la violència, que és per mi l'única arma que té l'estat espanyol perquè la independència no sigui una realitat. Per tant, la gent, diguéssim, la gent quan s'empoderi i passi per sobre els seus polítics serà indeturable. I el que està començant a exigir la gent és que no, els polítics independentistes no juguin amb les seves il·lusions i que, per tant, els diguin quin plan tenen. I això és facilíssim. Molt bé, queda un minut per tancar aquest dia tan intens. De moment no tenim vídeo de Carles Puigdemont. L'únic que vull dir és que l'Estat no és el Partit Popular i a vegades
només parleu de l'Estat com si fos el Partit Popular. No, estem el rei d'Espanya. I això no és així. Llavors, teniu una animadversió tan bestial que això no comporta. És que no ho ha de fer, tampoc. Si al final... No ho pots fer, no pot arbitrar. El rei no pot arbitrar. El rei d'Espanya no pot arbitrar. No. De fet, si el rei arbitrés, no estaríem en aquesta situació. N'estic totalment segur. No sé, per això he preguntat al pare. Senyors, ho hem de deixar aquí. Francesc, adéu. Bernat, adéu. Deixa'm dir llarga vida Tarda Oberta. Perquè programes com aquests valen la pena. Veritat. Senyor, Alejandro López Fonta, Pol Izquierdo, em dieu què l'està passant ara amb el Toni Soler? Ensenyarà aquest vídeo de Carles Puigdemont? Hòstia. Quan connecti amb Toni Cruanyes. Ara el Pol ens convida tots a sopar. Gràcies, senyors, gràcies. Gràcies per la seva paciència. Ens tornem a veure demà aquí, a Tarda Oberta. Adéu, gràcies.